Bueno, bon dia a tothom, jo em poso el barret de tècnic. Això és la primera vegada, amb l'experiència que tinc de tenir la cercania, no? el vis-a-vis amb molts de vosaltres, en el sector audiovisual, en molts sectors, fonamentalment els productors, però també de tot el sector transversal, les iniciatives d'educació en imatge, els distribuïdors, aquells que són distribuïdors productors distribuïdors, els festivals, de tota mena. És la primera vegada, possiblement crec, que tinc una bona representació tot de cop, perquè hem llançat el programa, és a dir, per tant, aquí hi ha de tota mena. Llavors, esclar, com que veníem de la setmana passada, que vaig fer com si fos un arxiu zip, tot allò que mitja hora, que no s'entenia, he intentat agafar aquest mateix PowerPoint i anar parant-me, pensant en la mentalitat de quin és el sector que tenim. És a dir, possiblement explicaré de passada gens de vendes, però en canvi crec que és molt important parlar de difusió per televisió, o parlar de desenvolupament, o parlar de videojocs, per què no? Aleshores, comencem amb una mica de regles del joc, i si no ho faig no ens en sortirem. Si voleu seguir això per temes de Twitter, el hashtag és CreativeEuropeDeskCat. El tenim en el full introductori d'última línia. Següent manual d'instruccions, temes d'internet. Tenim aquí apuntat, si no me'n recordo. Usuari és FFCC usuari. FCC, usuari, i el password, apunteu, FCC32400. Després, que això es pot fer tan llarg o tan curt com vulguem. Intentaré ser clar amb les explicacions, tenir un espai nodrit per preguntes i respostes, que és el que en teniu, si ja us heu acostat a les bases, perquè el primer requisit és llegir les bases, com sempre us diem. I el que segur és que al voltant, independentment de com siguin les preguntes, al voltant de les 12:00 menys 5, em pecataré i us demanaré, sisplau, us tan amables d'abandonar la sala, perquè hem de fer el recompte de tots aquests companys que s'apunten a la segona sessió, al subprograma Cultura, que presenta el company Augusto Paranio. I per tant, us hem de donar documentació nova per tots aquells que han repetit sessió i per tots aquests companys que estan a fora, que només venen pel subprograma Cultura. Per tant, aquest és l'horari. A partir d'aquí ens administrem. Comencem. Pels aquells que creieu que ha hagut canvis, doncs sí. El que passa és que el nucli fort de mèdia, que portava 22 anys, ha demostrat que han fet canvis, però els canvis són d'ajustar peces. Les línies mestres continuen estant ajuts als productors, desenvolupament, producte individual, paquets de projectes, desenvolupament de videojocs, i aquí ens pararem molt bé amb allò que no vaig poder explicar la setmana passada, que era allò de què és interactiu i què és videojoc, i si interactiu està en un lloc o en un altre, perquè els temps han canviat, i molts dels productes audiovisuals poden ser presentats de manera en plataformes digitals, a difusió per televisió, el bloc de distribució, que sempre ha estat i sempre ha sigut la joia de la corona del programa, que és aconseguir que el cine europeu, que té amb escreix molta producció, viatgi i es vegi, tot el bloc d'ajuts a la promoció, aquí hi ha la part de festivals i la part de mercats, ajuts a la formació, desenvolupament d'audiències, que suposo que formularà algunes preguntes, perquè, com molt bé ha dit la companya Begoña, una de les idees transversals de tot el programa és com desenvolupar audiències millor, amb targets molt acotats, especialment joves i nens, a part d'ajuts a exhibició, això no ha canviat, i ajuts a fons a la coproducció internacional. Les novetats, ja us ho vaig dir, el primer de tot, què hem aconseguit? Paperless de cara a l'agència. Per tant, ja estan fent un canvi molt accelerat a eliminar paper, i la millor manera és implementar algunes convocatòries que generaven molt de paper, per exemple, la de desenvolupament. I per fer això han creat un portal en el qual heu de tenir el PIC, el portal ECAS per l'obtenció del PIC. Jo no voldria parar-me molt aquí, però sé que pot generar moltes preguntes, perquè és típic, t'apuntes amb una màquina i si la màquina no t'agafa, tens l'aire al cos. Estem preparats per respondre aquestes preguntes des de l'oficina de Creative Europe Desk Media Catalunya, perquè aquest número és imprescindible per tots aquells, una vegada i no més. Evidentment, a partir d'aquí, en la trajectòria de l'empresa, podeu canviar les altres dades. Us demanen de preparar-se... Aquí el que volia comentar, perquè em sembla important, és que anirem incrementant aquesta base de dades. No es tracta de penjar tots els documents de cop amb empreses que possiblement no sortiran seleccionades. Per tant,
no us preocupeu si veieu que no us deixa penjar certs documents. Una mica perquè la reflexió és la següent, que és, ja demanarem els documents quan l'empresa sigui seleccionada. I no té cap sentit en començar a tenir documents penjats que no van enlloc. Per tant, s'anaran nodrint a partir que passin els 7 anys. Aquest número PIC, hi ha un manual, hi ha un full d'instruccions, l'oficina on es fa l'entrenament es pot informar, jo mateix. Ho anirem veient, és un dels grans canvis i anem contra allò perquè sobretot hi hagi problemes d'aquest tipus. Em consta que tenim en l'horitzó, igual que fan els companys de Madrid, fer un taller pràctic, no sé quan, perquè els 10 anys van molt pillats, però poder, a tots aquells que es presenteu en el primer deadline, poder fer un taller pràctic amb l'ordenador i abans de dir intro i enviar-ho, fer l'ensaio error amb nosaltres, de què us demana des del PIC fins abans dels documents o fins inclús retenant la sol·licitud. Perquè una mica aquí m'he posat els papers. Una altra cosa, amb moltes instruccions, jo em dirigeixo a vosaltres, com sempre això, un one-to-one d'oficina, que passa que tinc no és només un, sinó que són molts més. Aquí hi ha totes les convocatòries aquí, perquè si hi ha algú surt al PowerPoint, busquem a la pàgina i trobem la resposta, que sempre és la mà del coordinador. Si algú falla, va a les bases. I si les bases no ho expliquen bé, és quan hem de trucar a la porta de la Begoña i el seu equip, que són els que tenen la potestat, com a coordinadors, de formular la pregunta formalment a Brussel·les. També és veritat que en la distància curta, com que la gent de Brussel·les ha canviat, però no massa, també posen fora el telèfon i dir, oi, els tècnics d'allà, esto no lo entiendo. I així acceleres més. Això també és possible i ho podem fer. De fet, la idea és facilitar-vos la vida. Us anuncio, per tots aquells que no... que us sona, que han arribat ja els noms de qui s'encarrega de cada ajut i per tots aquells que voleu presentar development, la persona que ho porta és una veterana molt bona, que és la Virve Indren, que porta des del començament amb desenvolupament i és d'aquelles que t'acota la resposta amb un sí o un no i a més el justifica. Perquè a mi m'ha ajudat molt en el tema d'interactius i de videojoc, que ara us ho explicaré. Per tant, el PIC. Seguint, aquest concepte que és el Lump Sum, no us espanteu. És una mica perquè ells ja no volen treballar amb números que cada dossier són números quadrats a la pela. Volen treballar amb quantitats fixes i fer blocs de seleccionats, no seleccionats. I a partir d'aquí, seleccionats entren en el procés segons a cada convocatòria. El concepte de Lump Sum és per totes les convocatòries. Treballar amb un prefinancing, que és normalment s'han d'executar depenent dels imports, però si es fan dos pagaments és 70-30, si es fan tres pagaments pot ser 50-30-20, i no n'hi ha més de variants d'aquestes. Les de distribució pot variar una mica, perquè el que fa és un còmput, però en definitiva aquest lump sum el que fa és que vosaltres justifiqueu al final, en aquest 30%, realment el que esteu justificant a la pena. Però que de començament ja podeu comptar pel que sigui a l'hora d'aixecar finançaments o a l'hora d'anar amb la carta d'acceptació per a la comissió, doncs que teniu aquest lump sum concedit. L'altre concepte és el Media Mundus. El Media Mundus va ser, si l'heu seguit, un programa amb molta il·lusió, però que no va tenir... Va quedar la filosofia, però no van quedar els diners, veritablement, perquè van llançar-lo amb 4 milions el primer any, el segon any, per problemes pressupostaris, va baixar a 1 milió, i l'últim any van estirar com a poder amb 2 milions i mig, per tant, no tocava una dent. Hi havia grans iniciatives europees, en col·laboració entre els seus països, a tots els nivells, en diferents rames, la distribució, la formació, i el que han fet ha sigut, pel com bé ha dit la Begoña, posar-ho com a línia transversal en tot el programa i, per tant, ens va tot el programa amb algunes convocatòries que són bàsicament la de formació, la de mercats i la de noves audiències. Ara ho veurem. Novetat, una sola, és important, va haver-hi un moment en els antics programes que va haver-hi fins inclús una varietat de tres iniciatives de formació diferents. Formació inicial, formació normal i formació per a formadores. I finalment res, el suport de la formació és només una a professionals, evidentment amb diferents objectius, amb diferents potes, i només en hi ha una. La convocatòria de suport a BOD és l'única que no s'ha publicat ja, perquè una de les novetats és que les han llançat totes en pelotón, per això esteu tots aquí, per això tenim tanta feina a buscar els detalls, i la de BOD sortirà en juny. Aquesta no la tenim encara i no sabem quina labor de maquillatge li han fet. Comencem doncs ja amb la gran part del pastís,
que és la de projectes individuals i Slate Funding, que va junta, va una sola convocatòria amb PAY unificada, va amb paperless i, important, l'inici de rodatge a partir de 8 mesos a comptar des de la data del termini de presentació de sol·licituds. Això no és massa important perquè esteu en fase de desenvolupament i, per tant, el que voleu és tenir el màxim de fons per desenvolupar i aquests fons permetin anar a buscar altres fonts de finançament per aixecar el finançament realment del que és la producció. Però, esclar, ells van donar compte que la casuística de l'antic programa permetia que el que jo denomino la gestació dels projectes, aquells projectes que ja estiguessin molt, molt, molt desenvolupats i que, per tant, estaven tan aixecats que l'ajuda era inocua, que arribessin aquests 60.000 euros o aquests 50.000 euros no feien res perquè la producció estava aixecada i tenia, estava massa, massa adelantada. I en canvi, havia produccions que estaven extremadament verdes, que per tant, lògicament, sortien denegades perquè no els faltava, allò que veurem a l'escala de punts, la consistència del pla de finançament o, com a mínim, aquell ja romance amb els possibles key players a nivell europeu o internacional. I ara ho hem fixat en 8 mesos, i això és important que ho calculeu depenent de com avançat tingueu el projecte. I he tingut ocasió de veure aquí i allà algunes preguntes per correu electrònic, aquesta tasca adicional que faig d'informar del subprograma Mèdia, i he vist que molta gent va molt pillada respecte, especialment algunes produccions i alguns documentals. Mireu-ho, aquestes són uns canvis notoris. Per la modalitat de Slate, ara ho veurem, perquè això ho comentarem en detall cada un, o sigui, farem tota la repassada de l'ADN de la convocatòria. Però les novetats, si us queden... La modalitat de Slate és que, ja em centro en Espanya, perquè no val la pena parlar d'altres països, és que ens demanden tenir dues obres produïdes al llarg dels darrers 5 anys anteriors a la sol·licitud, que s'hagi distribuït en 3 països diferents de l'estat propi en els 2 anys anteriors. És a dir, us permeten que la producció sigui molt antiga. La distribució ha de ser més recent, no pot ser de 5, ha de ser de 2. Però, esclar, són 3 proves de distribució, perquè són 3 països. Per tant, els que aneu per Slate, que a més es fa com més apetitoso, perquè els diners, si ho veieu, com que apoyen l'empresa, estan més interessants, doncs clar, heu de demostrar molta més trajectòria. I això amb un teixit canviant, com el que tenim la conjuntura ara, canviant, més feble, flexible, és complicat. No tothom... Després veurem que hi ha tota la part aquella de les derogacions, en la qual la gent canvia d'empresa, pot aportar l'experiència pròpia, i per tant aquí tenim un tema molt d'entrada. Aquí sí que em pararé. Següent, canvis en el sistema de puntuació. Us ho explicaré en detall. De fet, una de les coses que penso que per això he portat les convocatòries de tot és fixar-me justament no tant en la part de criteris, que són sempre epígrafs neutres, idèntics per tot, sempre surt, rellevància o valor afegit, qualitat de continguts, caràcter, impacte i sostenibilitat. No vull el criteri. El que vull és la definició del criteri. Què m'estàs dient quan estàs parlant de rellevància i valor afegit europeu parlant de development? I això està a les bases, ho podeu trobar, no us donaré res que no estigui a les bases, però sí que us donaré què és el que interessa, perquè és allà on et puntuen. És a dir, perquè dono per descomptat que en el procés de cada muntatge tothom entra, és a dir, pam, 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 elegibilitat, és el que tengo, compro, aneu passant en pantalla, aneu omplint, però el moment de la veritat és el que parla el projecte, què us estan puntuant, què és el que heu d'ensenyar, veritablement. En canvi d'això us explicaré. En el cas de development, la junta és late i single és una única sol·licitud junta online. Poso això en vermell perquè en el moment d'elaborar aquest PowerPoint, això ho vaig eliminar de la sessió anterior, era un dubte que tenia pendent. I efectivament, els projectes interactius ara no es contemplen per separat. Els ajuts s'adrecen a ficció, animació, documentals de creació, independentment de si són o no són interactius, pendent de confirmació. Ho tenia perquè el que volia és estudiar ben bé la frontera entre això i videojoc. Tinc la resposta de la Virgen Indre. Efectivament. Podeu presentar, com que hi ha un moment que heu d'explicar si aquell projecte audiovisual el presenteu part de la finestra cinematogràfica i o finestra televisiva i o altres formats i o plataformes digitals, doncs, efectivament, pot ser que hi hagi un documental interactiu i, per tant, el podeu presentar. Després parlarem del videojoc. Per tant, el que fins ara interactiu anava per separat, van en transversal
en qualsevol paquet de projectes. I comencem. Destinataris. Si és per single, us demanen que l'empresa estigui constituïda mínim un any abans. I us demanen, en single, que tingueu proves demostrables de que heu fet una producció i que l'heu distribuït comercialment. Això és molt important, eh? Perquè moltes vegades la gent, especialment en l'àmbit art house, com que costa molt arribar a pantalla gran, a pantalla petita, les pantalles són múltiples, a distribució comercial, a l'art house es queda en la part de festival i, per tant, necessites demostrar comercialment, que és una explotació comercial, encara que sigui petita, encara que sigui amb cor taquilleja. Aquí hi ha un contracte de compra-venda, amb algun agent de vendes, amb un distribuïdor involucrat, amb un canal de televisió. Una producció distribuïda comercialment durant 2 anys previs a la publicació de la convocatòria. Mireu, anem 2 anys enrere, que el contracte no s'ho escapi dels 2 anys enrere. Això és mirar-ho per dates, això ho fem, eh? Ho provem abans d'entregar, abans d'enrotllar, ho mirem. És late funding. És entre 3 i 5 projectes. Frequently asked question. No val 2 projectes. O és 1 o és 3. Perquè aquesta és la diferència entre anar a valor de projecte o anar a valor d'empresa. Si esteu presentant a late funding una empresa amb capacitat de producció, un bloc de projectes que no han de ser tots precisament fantàstics, sinó que són projectes que estan desenvolupant que depenen d'una empresa que té capacitat de produir a nivell europeu i internacional. En el cas de, ja ho he dit, en el cas d'Espanya, no repeteixo, 2 produccions distribuïdes comercialment, en 3 països diferents, durant 2 anys previs. Obres invisibles, els quals ho podeu presentar per desenvolupar. Hi ha imatges de ficció, animació, documentals de creació. Durada mínima, 60 minuts. Ficció per a televisió, pot ser només una peça o pot ser una sèrie, però un mínim global del PAC ha de tenir 90 minuts. El documental de creació també pot ser només una peça, mínima 50 minuts, o un PAC de documentals. Aleshores, també podríeu fer un PAC de 6 o 13 capítols amb una durada mínima de 25 minuts per capítol. El calendari, aquí hi ha molts calendaris que no memoritzo de memòria, però bàsicament al publicar les fotos en peloton s'han acumulat algunes, o sigui, hi ha una setmana estratègica que és al voltant de finals de febrer en tornada a Berlín. Vale? Aprofito aquí per fer propaganda per tots aquells que aneu a Berlín, tant a Mercat com perquè ho voleu tenir visites de gendarmes, perquè teniu projectes en els quals aneu a buscar els vostres companys europeus. Hi ha un Info Day de Mèdia que passa el dia 10 i un Info Day de Cultura que passa el dia 11. Hi ha informació, us ho podem fer arribar a través de canals habituals, demaneu-la, punxeu a la web. Durada màxima, important, durada màxima, que recordem, dates, important, el single, 28 de febrer, per Slate, tenim una mica més de marge, no massa més, perquè l'Slate costa molt més de preparar, jo us diria que teniu que tenir moltes coses fetes. Amb el single teniu 2 possibilitats, i aquí no us heu de preocupar, una frequently asked question és aquella por, i més ara, que es llença el projecte, que s'acabin els diners. No, els diners es reparteixen amb tot el paquet de desenvolupament, aquest any 2014, uns 17 milions i mig. Per tant, estem en unes xifres molt semblantes, lleugerament superiors, molt semblantes a l'antic període i lleugerament inferiors al que seria a l'últim any que vam tenir, perquè el recorregut del programa és en començar fluix el primer any i anar remuntant, perquè ja hem fet una cosa de la vida i, per tant, poden fer canvis i acabar amb molta més dotació en el darrer any. Per tant, dos possibilitats pel single, que és febrer, juny, és late, març. Durada màxima del període d'elegibilitat és, des de que presenteu sol·licitud, en comença a comptar el rellotge. Per tant, ja podeu començar a acumular costos elegibles tant si no són seleccionats, però si són seleccionats ja els teniu des de sol·licitud. I comença a comptar fins a 30 mesos des de que ho heu fet. Per tant, compteu que ben bé teniu 2 anys i mig i aquest mig que falta és el mig que us hem de dir si us obtenen l'ajut o no us el donen. Però en el cas que us el donin, teniu-vos compte. Vull dir que teniu molt de temps d'estació. Ho deia per aquells casos que dèiem al principi que encara estan verds i està fet xup-xup i té el seu procés. 30 mesos. Els imports. Per single, aquí hem tingut una mica més ratetes, eh? Animació, 60. Documental, 25. I deia una rateta per la ficció, perquè hem fet la doble finestra. La doble finestra és
Els que tu presentes a l'intended forecast budget de development, però has de dir en algun moment per on veus que costa la pel·lícula de producció, els films de pressupost igual o superior a 1,5 milions, fins a 50.000 euros, i els que són films inferiors a 1,5 milions, 30.000. Això de superior i inferior fa molta gràcia, perquè després quan veurem la part de distribució, a Europa una pel·lícula petita és de 3 milions cap a i menys, i una pel·lícula mitjana és de 3 a 10. De 10 cap endavant no comporta ni per distribució, ni són pel·lícules gigantes, el que són. Clar, quan tu veus que hi has de fer pel·lícules per menys d'un milió, i que els temes estan canviant, i que hi ha molta més democràcia per fer, i que el talent surt i saps el pla de banyes i trobes... És a dir, que pots fer pel·lícules de molta qualitat sense parlar d'aquests termes amb els quals parla la distribució. Per development, sí que ho apliquen, llavors ho apliquen abans de dues finestres. Per tant, qualsevol pel·lícula que estigui per sobre 1,5 milions, doncs us donaran 30 per development. Això és important, perquè com que costa aixecar els finançaments, ja veieu per on heu d'anar. Jo el consell que us donaria és, com que és un forecast de development per desenvolupar, depenent com tenen, si teniu clar que la pel·lícula és d'un milió i mig cap avall, sigui honest, us expliquem el tema del consum, tard o d'hora, al final tenim que tornar els diners. Però també és veritat que s'ha desenvolupat i que si el desenvolupament va bé, igual el nen us surt formós, allò típic, no? Que el part l'espera 3 quilos i posa 3.700. Si el nen us va bé perquè realment us engresqueu, també és perillós pillar-se els dits, perquè és clar, resulta que s'ha aixecat un projecte, una high concept idea que realment brulla i que realment us han donat 30.000. Llavors, es fa mal de dir, és qüestió de veure, llegint el projecte, si realment és una pel·lícula petita o realment allò és una pel·lícula petita que si fa xup-xup pot passar de milió i mig. Tot és veure-ho, eh? És la infanten. De 3 a 5 projectes. El range, 70.000, la forquilla, de 70.000 a 70.000 i 200.000. Si feu un slate tot de documental, cosa que és possible, és admissible, eh? Sempre s'havia dit, la llengua urbana era, no, clar, és que sempre se apoyen empreses que tienen diversidad y que presenten proyectos diferentes. Home, no, si l'empresa té el culpalat de fer bons documentals, doncs que faci un pacte documental, però llavors l'import és de 150.000 euros. Cada projecte, en qualsevol cas, d'aquest pack, ha de fer la forquilla d'aquest grup sum entre 10 i 60. Aquesta regla general és per tot, eh? Sempre no podrà ser superior al 50% dels costos elegibles del desenvolupament del projecte o de qualsevol. Criteris. Això és el que us deia. Això ho teniu a les bases. I clar, si anem per single, ostres, ens ajudem 100 punts. Però és que, quan està el nucli dur dels punts, estan els 50 de rellevància i valor afegit del projecte. Llavors, com que aquí la diapositiva no us hi cabia, vam posar els criteris, però de fet, el que ens hem de repassar bé quan fem la candidatura és la part de definicions, que és la columna que aquí no està, que està entre criteris i valoració màxima. Perquè quan diuen rellevància i valor afegit europeu, el que volen dir és la qualitat del projecte que inclou, com a qualitat de projecte, el potencial de distribució europea. És a dir, el projecte pot ser estupendo, però si només interessa aquí, que per tant no té símptomes que pugui tenir una mínima distribució europea, una mínima circulació, aquests punts no els tindreu, per tant de 50, només en guiaran, no diuen quina proporció. I el no diu, van al pacte al 50. Però és que és el nucli. Aquí sí, hi ha una... Ara no puc comparar l'antic programa, però hi ha qualitat de continguts i activitats que equival a qualitat de l'estratègia de desenvolupament. Aquí us juguen només 10 punts, però es demostra qui sap desenvolupar tocant. Només són 10 punts, eh? Però demostra qui. Ah, és que estic desenvolupant, he comprat un dret d'autor i algú m'està fent, bueno, sí, un storyboard i va. No, o aquell que ha fet tots els passos, no? Aniré a aquest mercat i aniré a veure aquest, perquè aquest és especialista en això. Tinc aquest músic, em recordo, eh? En Canyeves, originalment, tenia l'Alberto Iglesias. L'Alberto Iglesias, a l'altre escamor, finalment el Alberto Iglesias trobarà l'agenda, però això, aquest explicar per què una pel·lícula muda, en blanc i negre, que pot tenir un músic, només música, podria ser l'Alberto Iglesias, aquest tipus de detall, la qualitat en la qual tu fas el recorregut pas per pas amb la cronologia, per què desenvolupes, no simplement el dret d'autor, abans de donar-nos punts, no més en deu. Difusió dels resultats del projecte. Això equival, i us recordo que si no ho llegiu, perquè això no ho llegiu.
qualitat de l'estratègia de màrqueting i distribució europea i internacional. Aquí no és el potencial que va amb l'ànima del projecte, és a dir, home, és que això de veure Europa. No, és de facto què tens. I jugues els 20 punts, què tens, com ho has plantejat per llançar-lo i com per distribuir-ho. Amb el doble vessant, europeu, internacional, es complementa fonamentalment europeu, però no descarteu que allò ja tingui àmbit de Toronto, o internacional, de distribució internacional. El quart és qualitat de l'equip del projecte. Només en donen 10, sap greu, però és que aquí és on realment és allò, quan tu sumes dos currículums, si tindré que tal director de fotografia, i el guió és com l'ha escrit el guionista de tal sèrie. I clar, vosaltres us expliqueu amb una passió estupenda. I quan aquí ens coneixem tots, doncs clar, tothom sap quin pes té tenir Fulanito o Futanito en el casting crew. Però a la pràctica, els tècnics d'allà que fan l'elegibilitat i els arriba al dossier han de tenir molt clar que allò és un pes específic. Per això són 10 punts que, sens dubte, per vosaltres són molts punts, però quan després fem la graduació, igual es queden amb 6, igual es queden amb 7. O sigui, jo puc imaginar que si veuen Penélope Cruz, te posaran 10 punts. Però és clar, qualsevol altre que no tingui aquest àmbit, doncs igual no apunto com a 10. El que vols és que el pack complet sigui sòlid. I aquí només ho podeu fer amb els currículums dels treballs fets per la gent. Un nom no és res, però els treballs sí. Els treballs i què han fet cada treball. Moltes vegades he vist casos que realment el nom no diu res, però en canvi els treballs d'una participada i les productores implicades són les que diuen, hosti, és que realment aquesta gent està en el teixit. Aquells són els que podien sortir els 10 punts. Per impacte i per sostenibilitat s'entén la qualitat de l'estratègia de finançament i el potencial viabilitat de projecte. Una mica allò que us deia el Roberto en la sessió del 17 de gener, que clar, tard o d'hora s'han de parlar amb els bancs, tot com estem, i l'equació és risc versus incertesa. Un projecte pot ser tremendament arriscat, el volen tenir més, el rentat el 2007. Finalment va sortir. Però risc no és el mateix que incertesa. La incertesa és allò que, hosti, no sabem per on sortirà. Llavors, clar, el que t'estan dient aquí és què planteges tu per aixecar allò que dius que valdrà el projecte en el cas de fer-se amb aquest pla de desenvolupament que ens has presentat. I si és viable o no és viable. Aquest estudi de viabilitat és el que et faria un banc quan li vas demanar diners i et diu incertesa versus risc. Anem, punt Z, els punts de concessió automàtica. Important. Doncs ha hagut un canvi que per Espanya ens va malament. Si recordeu, hi havia un moment que quan havia ja els projectes bons competien, que en un moment anàvem pujant el llistó i era 79 puntos sobre 80, 80 puntos sobre 100, 81 sobre 100. Hi havia uns punts que eren molt importants d'aconseguir, era si havíeu passat per una iniciativa de formació, de 1 a 2 puntos extra, si vostè ja ha recibido ayuda de media en el pasado, de 1 a 2 puntos extra, i si vostè és de nou territori miembro, de los 10 países nuevos, de 1 a 2 puntos automáticos. Clar, en definitiva, la diferència era de, bueno, en igual de condiciones, un español que no tiene nada, a un lituano que lo tiene todo, de 80-86. Però és que ara no. Ara una empresa candidata en un país que no és dels 5 grans, automàticament té 10 punts. Hosti, o sigui, fent la feina ben feta, tindríem 80 i l'altre té 90. Per tant, què estan afavorint? La línia transversal. 10 punts per a tots aquells que són d'animació, per a tots aquells que són ficció per joves, adreçat a un públic jove, 10 punts. Evidentment, això que ho veiem amb la... No tenim casuística, una de les coses que sempre comentem amb l'Augusto i amb la Begoña, és que estem en un moment conjuntural, és a dir, ens fem moltes expectatives pel que hem fet en el passat, el nostre conseller dona xifres, però el que no podem dir és que encara no tenim casuística, si ho assegurem, pasito a pasito, a veure quins resultats venen, què estan seleccionant i què anem ingressant. I això ho dic perquè jo no sé si aquests punts addicionals, tinc molt clar que els 10 punts per la Toni són automàtics, 10 en bloque, però en canvi no tinc tan clar si, i els de públic jove, no tinc tan clar si el públic jove el formatitzaran, és a dir, que poden fer una pel·lícula que la veuen més infantil li donen 10, i una pel·lícula que és infantil, juvenil, però de adultos i per a gente mayor, doncs li donen 8. S'entén, que potser dir que fins i tot en casuística no veurem com puntuen. I aquí és molt interessant. Aquests 5 punts, els darrers 5 punts, són els que hem d'obtenir com a espanyols. Per què?
perquè si no, de què estem parlant? Ens presentem a Mèdia, bàsicament perquè desenvolupem un projecte que ens interessa, però perquè en el fons està pensat per sortir fora. Per tant, si està pensat per sortir fora, anem a obtenir aquests inputs d'alguna manera o altra. I és que amb alguns estadis de la producció, tenir el coproductor lligat no és tan fàcil. Però hosti, és un negoci de confiança, per tant, tu ja tens el teu, la teva agenda de gent. Aquests 5 punts són els que ens permeten recuperar el preu, aquests automàtics, i una mica tenir més esperances de bona producció. És la infantil. Esborrem la pissarra del cosí d'abans. Per què? Perquè es distribueix radicalment diferent. En el que m'agradi programa et deia, amb 5 mil s'apoya el projecte, a més d'ells s'apoya l'empresa, doncs aquí, en la distribució de punts, no és ben bé així, però sí que t'ho està dient. Again, un altre cop, no mireu els criteris, mireu la columna que aquí no està, en el PowerPoint, que és definicions. Què s'entén, com dèiem abans, per rellevància i valor afegit europeu? Doncs el mateix que us deia, a quasi no li donen 50 punts, li donen només 20. Capacitat de l'empresa per desenvolupar i de produir un grup de 3 a 5 projectes a escala europea i internacional. Aquí, si us fixeu, ja no surt el tema de potencial de distribució. És la capacitat de producció. Ho puc portar a bon terme? És a dir, números. Té musculatura? Què s'entén per qualitat dels continguts i activitats? Qualitat del grup de projectes, qualitat de l'estratègia de development, qualitat de l'estratègia de finançament i la seva dimensió europea. És a dir, un cap mas de l'anterior, perquè és, aquí s'apoyen els 20 de projectes. Què s'entén per difusió dels resultats de projectes? Aquest és igual. Ni qualitat d'estratègia del màrqueting i distribució europea i internacional. I crec que... El següent. Qualitat i equip de projectes. Experiència, aquí és idèntic. Aquí és idèntic i el 10 punts, que és la part aquesta del cast and crew en el development. Impacte i sostenibilitat. Potencial de viabilitat dels grups de projectes. Us jutgen la viabilitat de posar en marxa el pack de projectes. És a dir, i aquí és, moltes vegades és, no us preocupeu si n'hi ha un de fluix. Es mirarà el factor de l'empresa i la possibilitat de portar-los tot a bon terme. De fet, a més late, ho desitjava que tots entrin en producció, però l'experiència de l'antiprograma diu que no tots entren. És a dir, que algun nen no arriba a bon port. I un sisè criteri, que aquest és nou, i el vaig comentar la passada del dia 17, però em semblava important, que és el caràcter innovador. Què s'entén per caràcter innovador? La capacitat de l'empresa per ser innovadora en les seves activitats. Però hi ha 20 punts aquí. Aquí és on veu el de pecho. Aquí és on us fa que sigueu únics en la manera de plantejar els projectes. En un moment canviant, amb noves tecnologies, on la gent treballa les pel·lícules en el núvol, on intentes trobar diners sota les pedres, on has de canviar cada any les maneres de produir, perquè cada any has de canviar o els tax shelters o els incentius, o els redueixen les subvencions, o perquè tot és allò que dèiem, en una situació de difícil, aquí està la capacitat de demostrar que et pots adaptar als temps i que els projectes poden canviar d'una manera innovadora al llarg del procés de l'Slate. I que li doni 20 punts, again, altre cop, sense casuístic, se'm fa difícil de dir. Primer, que aquí està el que fa a l'empresa diferent. Els punts automàtics, allò que dèiem, amb un Slate. Però aquí fa menys por, perquè tradicionalment, ha passat molts anys, ja n'ha après molt, els nous territoris van més per cicle que per Slate. Ara no recordo les estadístiques, però penso que excepte Polònia, i excepte, és molt fort, i algun país més amb animació en concret, usualment, quan veus els paquets de projectes seleccionats d'aquests països nous membres, que ja no són nous, deixem-ho bé de dir, ja integrats, va més per single. Per tant, és més difícil trobar gent que ens pugui prendre els 10 des d'ell dels nous territoris. I sobretot, ho dic això, és un joc d'Eurovisió, però és que, a la pràctica, quan arriben els projectes que ja han passat pels experts, parlarem d'això, és un sí, i abans la comissió, allò que es posen els panels de 5 persones jutjant, és això, i per tant, us ho he d'explicar. Videojocs. Destinataris. Això s'ha explicat a les bases, experts de producció amb experiència demostrable en videojocs. El que diria ara és igual, que no ho he posat perquè no volia maximitzar les diapositives,
possessió de la major part dels drets artístics del procés presentat. Com que videojoc és només que una altra pota del gran pack de producció de development, recordeu-vos, qui presenta el projecte sempre és qui té els drets d'autor. I ha de demostrar-ho perquè també és un cost elegible que comença a computar des del moment de sol·licitud. O que, en aquest cas, tingui la major part de drets d'adaptació. És a dir, si ja teniu originalment és una copro, com a mínim que d'aquests drets d'autor que compartiu sigueu els majoritaris. Després no passa res, i això ho recordo, i això ho lligo amb single, ho dic perquè aquesta línia de supervivència d'això, no passa res que el projecte creixi tant que el tindreu que donar a un altre productor, i que vosaltres quedeu minoritaris. Qui l'ha aixecat en mèdia sempre sereu vosaltres i sou els majoritaris del development. Quan el nen ha crescut, si per motius de tal el doneu a un altre, doncs no passaria res. Obres elegibles. Videojocs destinats a la seva explotació comercial. Ha d'haver un model de negoci darrere de monetització. Ara darrere, hi ha molt, pot ser free to play, però hi ha un element de monetització per tot el free to play. El grau d'interactivitat amb component narratiu innovador. Jo aquí no vull confondre amb la part interactiva dels altres, Això és un videojoc. Jo tot sap que és un videojoc i ara veurem els tipus d'ajuts amb les dues tipus de modalitats. Estem parlant d'interactivitat amb un component innovador. I aquí tot el llibre, com amb aquella eina transversal, com més innovadors i més moderns pugueu, més coses noves pugueu aportar, millor. Tipus d'ajut. No es pot, pel mateix videojoc no podem agafar les dues modalitats. Una cosa és treballar prototipus, que va entre 10 i 50.000, i l'altra és big money, que és desenvolupar tot el projecte, que és la part més cara. És a dir, de dalt a baix, entre 10.000 i 150. El deadline, entenem igual que l'Slate, és el 28 de març, i en canvi, els costos elegibles, és que també igual que l'altre, són els 30 mesos de sol·licitud. Igual, des de data 28 de març, costarem 2 anys i mig. Aquí diem l'escala de punts. Què s'entén per rellevància i valor afegit? És clar, els criteris són idèntics i clar, però no és el mateix, perquè van fent variacions. En el cas del videojoc, el criteri 1, el que busquen és, el que puntuen és, per 20 punts, la qualitat de l'estratègia de desenvolupament i potencial d'explotació europea i internacional. Veieu que sempre produeix conceptes, però no són ben iguals. En el cas del 2, qualitat de continguts i activitats, qualitat dels continguts, originalitat del concepte en comparació amb les obres ja existents. Van per la innovació, mira, això, que veieu claríssim. I qualitat del desfinançament per desenvolupament de la producció. Allò, que siguin també innovadors en producció. El 3, el que he dit és, i posar els noms del projecte, qualitat de l'estratègia de distribució i de màrqueting i idoneïtat del públic objectiu. En videojocs és important, perquè els videojocs poden ser absolutament mainstream o poden ser molt acotats per target. Tenim que també per videojocs pot ser una aplicació perfectament. 4, qualitat del projecte. Això és igual, els key members involucrats, qui han fet, el seu currículum, etc. Caràcter innovador, que és 30 punts, efectivament, ho sabia, va per la innovació. Innovació, idoneïtat de les tècniques utilitzades a l'obra i qualitat de la jugabilitat. Això és els que esteu en el món de videojoc, o per aquells que esteu fent animació, i que com que ara tot és o altres formats, però que teniu el vostre videojoc pensat, 30 punts. Punts addicionals. Aquí només en donen 5 pels països nous membres. Mantenen, lògicament, recuperen de l'Slate Funding el públic jove amb 10 punts, perquè ja sabem, el món del videojoc, serious game, aplicacions, està buscant totes les targets del món. En aquests moments un target que està posat moltíssim és la de l'ama de casa de més de 40 que té accedit a un tablet i que per tant està posant una espuma, però tradicionalment és tota la gent jove que ja ha nascut nativa amb la cultura digital, amb el contingut digital, i per tant els hi torna 10 punts pel públic jove. I evidentment els 10 punts aquests de buscar la copro, allò que algú es faci la part tècnica, però és la part artística, el fet de l'animació, tindria 10 punts més. En videojoc se'ns serà difícil, però com que en l'antic període van canviar tant el tema de projectes online, projectes interactivos,
i sempre tenia molta vergonya acceptar el videojoc perquè no sabien si era cultura o indústria, són les dues coses, bàsicament. Doncs ara finalment ja ho hem assumit, però no tenim casuística a les oficines per explicar-vos. O sigui, jo crec que a partir de la primera convocatòria, el proper any, tindrem molt més datos per tenir res millor que analitzar els projectes seleccionats. I això sempre va estupendo. Jo ara no us ho puc donar com a consell, bueno, sí, però no us servirà de res, és que mireu qui ha sortit en l'antic període per cada cosa. És a dir, a qui li van donar d'Alemanya, a qui li van donar de França, a qui li van donar els catalans, i amb què, i què va entrar en producció. Això és molt important. Difusió per televisió. Ara veurem els imports màxims i percentatges, que ja és un engranatge, però sí que han obert la porta a les grans coproduccions de sèries de ficció per televisió. I per tant, hi ha una gran campana, Big Money, que és, jo m'imagino, les Got Machines aquestes, que us tinguin fet esforç, us dels coproductors, us dels canals de televisió. Imagino que finalment aquestes grans sèries que valen 10 milions, doncs que poden accedir a 1 milió d'euros de la Comissió Europea per producció. En qualsevol cas, amb un sostre de 10% o 1 milió. Per tant, va ser un cost superior a 10 milions d'euros. Volia corregir una errada que vaig cometre el dia 17 de gener, el dia més passat, i si no, molt entusiasta, vaig dir, sí, es contempla amb seqüeles i segones terceres temporades. I a més, vaig ser una persona per bona companyia d'animació. Doncs no, això sí, és cert, i és un gran avanç, però és només per ficció, no per animació. No pregunteu per què, perquè, esclar, la idea és d'anar apujant l'èxit i que això funcioni, que rutlli. I l'animació rutlli igual que la ficció, és a dir, no, aquest és el que s'ha decidit. Per tant, em corregeixo l'error. Tots aquells que tingueu seqüeles, terceres parts, era una qüestió molt demanada, per difusió per televisió. És a dir, esteu repetint el mateix model de negoci, perquè la gent que confia una vegada en vosaltres, tornem a confiar en vosaltres, és a calaix, si ha funcionat, es pot presentar, però només per ficció. I aquí té una part que és online i una part que és en paper. Està tot explicat, la part de la pista m'ho ha explicat, que és a partir de la data d'entrada amb el PIC, amb tots els documents que pugeu, un va, ens heu de viat, teniu 2 setmanes per entrenar tot el que us demanem, que és en paper, i està molt especificat. De fet, a difusió per televisió, no m'enrotllaré ara, tenim un document que l'estem intentant traduir, i si no, en anglès, no passa res, que conté 36 preguntes freqüents sobre la nova difusió per televisió del seu programa mèdia. Aquestes preguntes, inclús hi ha 2 o 3 que a mi m'han costat, però són les preguntes que feu vosaltres. És un document que ja tenim, ben aviat us enviarem el link com el podeu descarregar, i és absolutament útil, perquè us diuen sí i no, amb un pim-pam, a cada dubte que pugueu tenir. El tinc aquí, per si en el torn de preguntes me les feu, perquè dic, ah, ja tinc una resposta segellada per la comissió. I després de televisió, destinataris. Empreses constituïdes mínim 3 anys abans de sol·licitar ajut. En desenvolupament us demanen 1 any, us demanen 3. Entendeu per què? Es juga amb més diners i el que es juga és la capacitat d'aixecar un projecte. En cas de la coproducció, que ja la teniu, ha de ser el que presenta el soci majoritari. Això sempre. Així com el desenvolupament us permeten desenvolupar ser majoritaris, com produir, però en el devenir de la producció donar-ho a un altre papà, aquí no, aquí ho presenteu perquè ja esteu, ja teniu, ja ho veurem, 50%, el 50% in place, hi ha 50% del pressupost. Toca teja. Documentat. Toca teja no és veritat. Documentat, que no és el mateix. Aquí diu, una producció difosa internacionalment durant 2 anys previs de producció de convocatòria. Ho vam posar, jo ara ho deixaria perquè ja tinc la resposta, no està com a requisit, però quan entreu en el formulari, com que és un formulari comú, que és la porta d'entrada, que és per la gent dels productors, allò no és un requisit d'elegibilitat per difusió per televisió. Però es sobreentén que algú que té 3 anys de recorregut i que va a una coproducció de difusió de televisió i que va demanar 1 milió d'euros, si és d'acció, és documental, és menys. És lícit que tingui un track record. No puc imaginar una empresa que porti 3 anys al mercat i que demani un producte de 400.000 euros i no hi hagi res allà. És a dir, no és una obligació, però és que indirectament, quan tu rellenes allà, has de clicar perquè has de posar el teu track record i ha de veure mínimes coses fetes.
Obres elegibles. Producció per televisió, animació, ficció per televisió, documentals o sèries de ficció. I aquí sí, aquí és el... amb participació mínima de 3 cadenes de televisió establertes a 3 països mèdia. De 3 idiomes diferents. Ja ho veurem. El termini, sembla que l'actor diu de febrer s'acaba el món, però és així. I el juny també s'acaba el món, perquè també vam dir que tens una setmana de diferència. Període d'elegibilitat, és molt important. Aquí estem parlant, no estem desenvolupant. Aquí ja ho teniu molt avançat, perquè teniu el 50% in place. Per tant, quin és el període que us abarca? Des de 6 mesos abans del termini fins a 24 mesos després. Perquè suposa que ja entra en producció, perquè lògicament teniu el 50% i us donen aquest temps després per acabar d'ajuntar el finançament. I per això us ajuden. En el cas de sèries, el període s'estén a 36, això no veiem, amb una durada màxima, en qualsevol cas, de 42 mesos. Aportacions màximes. Per animació i per ficció, 2 sostres. Sempre s'agafarà la xifra més baixa, això no ha canviat, eh? O el 12,5% del total de costos elegibles, que no és el mateix que el total de cost de producció, ho sabeu, hi ha un diferencial, perquè les meves partides no poden ser elegibles mai, com a comissió, i l'altre sostre és 0,5 milió. S'agafarà la xifra més baixa. Per documentals, els sostres són 300.000 pels documentals gran lujo, ja sabeu, aquests documentals Blue Planet, que trigues 3 anys a fer-los, que estan a l'Antàrtida, i aquest format de documental, cine, espectacular, i el 20, o l'altre sostre, que és un 20% del total de costos elegibles. S'agafarà la xifra més baixa. I la novetat, per les coproduccions de sèries de ficció, mínim 6 episodis d'una durada mínima de 45, és a dir, qualsevol coproducció de sèrie de ficció, però el requisit sinó quan 6 episodis amb una mirada d'una durada mínima de 45, són les grans sèries que passen de 10 milions d'euros, us poden donar 1 milió d'euros amb el tope del 10%. Què s'entén aquí per els criteris? Doncs està molt repartit. Ho fan només amb 4, si us fixeu, perquè ja vaig sedimentant el que ja heu anat veient. En el punt 4, que és la qualitat de l'equip del projecte, continuen amb 10 punts. Això és sorprenent, que funcioni així, si això no és una col·laborativa, perquè si tu fas una coproducció global en Europa, et ve talent tot arreu, i cada coproductor voldrà posar el bo i millor. Per tant, són una mica rates posant 10 punts, perquè de fet, els farciu, estàs buscant el bo i millor, o sigui, ningú s'imagina fer una coproducció amb l'opera de cada país, no, perquè vols que la cosa funcioni, que es vengui, i per tant vas a màxims, sempre quan t'ho puguis permetre, per supost. Per tant, nosaltres estem molt repartit 30. Què en tenen per rellevància i valor afegit europeu? El potencial per la distribució europea internacional del projecte. A part dels punts automàtics que venen pels canals, que veurem, aquí és on van a valorar, és a dir, qui hi ha allà ficat. En el 2, qualitat dels continguts i les activitats. És la qualitat del projecte i la dimensió i el finançament de com està finançat. Difusió en el criteri 3 dels projectes, és el màrqueting i la distribució, els tenim igual. Els de concessió automàtica, públic jove, 5 punts. Aquí ho tenim fàcil, sempre heu criticat i això és per compensar i us ho explico. Veieu que posa criteris de concessió automàtica, el segon epígraf, un projecte destinat a la coproducció amb una empresa establerta en un país participant que no tingui un idioma oficial comú. Som nosaltres, menys mal, perquè, clar, sempre dir, heu de tenir 3 canals, 3 països, hosti, Bèlgica, Suïssa, França, Irlanda, Anglaterra, es van un pim-pam, fins i tot si no pures amb Escandinàvia, I, clar, nosaltres no podíem competir amb aquesta velocitat. Com a mínim, ens fan aquesta diferència, perquè diuen que tots aquells on nosaltres anem a fer-ho en francès o en italià, traiem 5 punts. És a dir, que tots aquells que tenen el xollo, perquè, clar, és molt fàcil distribuir en francès, distribuir en anglès, o alemany, en alguns casos, Austria-Alemanya, i aquí ens fan la diferència de trobar-nos 5 punts.
I, però clar, ens donen per l'altre costat, perquè els països petits, que s'hi costa molt, perquè són llengües molt, molt més acotades, tenen els 5 anteriors més els 5 seus per ser nous membres. En documentals, això sempre és... No patiu, eh? Si em deixo alguns aspectes, estan repartits a les bases, si no les heu mirat, tenim... i tenim temps de fer els curs o altres corresponents, fer sessions aquestes que comentava en Jordi Celles, a més monogràfiques, més concretes, no, no, en tot el, no en tot el sector. I fins i tot doncs, tenim tres preguntes i aquí doncs, tota la pregunta que busquem la resposta. Anem per distribució. No ens parlem de temps. 10:45. Bé, bueno, una hora. Anem bé, anem bé. Sí, aquí tinc un manual de... no, sí, de conscients que estan posant coses de pics i posant coses online i coses a fer, han fet uns manuals que tenim disponibles a l'oficina de com donar d'alta, actualitzar les dades per cada participant, com presentar una sol·licitud d'ajuts a difusió per televisió. O sigui, els documents els tenim. No tenim més la garantia. Això, aquest document us deia, les 39 preguntes, que és fonamental per la difusió per televisió, us anirà fantàstic. Està en anglès, intentarem tenir introduït aviat, perquè jo fins i tot havia dues que dic, ostres, aquestes, us les dic, no m'han agafat, m'han pillat. Respecte, justament, quan ja teniu el 50% in place, que em computa costa de la garantia mínima, la garantia mínima és un percentatge, coses molt... val la pena que mireu aquest document, us passarem el link, i sí, em fareu la pregunta, no teniu el mateix de desenvolupament? No, no l'han fet encara. Jo suposo que som conscients de la comissió, que hi ha moltes preguntes i que són per televisió, que són del Big Money, i per tant han juntat totes les preguntes i han fet un document, i que tard o d'hora publicaran un document amb les frequently asked questions de desenvolupament. Suport selectiu. Recuperem la joia de la corona, que les pel·lícules es vegin. Però bueno, ho han apujat, clar. Els blocs ja no són de 5, són de 7. Pels distribuïdors que esteu aquí, us sapigueu que ràpidament us heu de plantejar amb qui voleu fer pinya si la pel·lícula és gran o petita. I la pel·lícula és gran o petita tan fàcil com això. Si és produïda pels 5 territoris grans, és gran. Aquí la tecnologia puntual, que tot ara, major producer country or minor producer country. I si és petita, és dels altres 23 països. Amb aquest diferencial, els distribuïdors que estigueu a la sala heu de pensar si feu pinya perquè aneu 7 distribuïdors, vosaltres, i 6 més, a distribuir una pel·lícula no nacional que ve de les petites o de les grans. Hi ha dos terminis, en lloc de 3, allà de l'any. El concepte de l'un sum s'aplicarà en funció, i això s'especifica a les bases, no és el mateix l'un sum que sonarà, depèn del tipus de pel·lícula que es distribueix, el territori que es distribueix, i qui és que el distribueix, s'entén? És a dir, no és el mateix un espanyol que distribueix la pel·lícula a Espanya, però la pel·lícula és lituana, que un lituà que distribueix una pel·lícula a Estònia, o que un estoni que distribueix una pel·lícula danesa. No? Són diferents casuístiques, i això s'aplica a un lum subdiferent que està regulat, i ho hi entrarem. No hi fa res, no s'ha d'acabar amb res, són càlculs. Ara el coordinador important ja no pot ser només un distribuïdor, ha de ser un agent de venda, és a dir, algú amb track record i catàleg. Ho dic perquè tots aquelles figures on el producte també és distribuïdor i el que feia era, ara no anomenaré casos, però que els temps estan canviant, que veia l'oportunitat de distribuir una pel·lícula a la tarda, per exemple, bueno, si és pel·lícula petita, però clar, com que s'ha de ser agent de vendes, ha de mostrar papers d'aquells agents de vendes. Per tant, estan acotant molt bé el who's who, qui fa la feina. I aquí ve la gran diferència. Com a espanyols, els distribuïdors espanyols, quan ens afegim en el moment 1 de llançament de la pel·lícula gran, o si no, només ho podem fer amb les pel·lícules petites. És a dir, no ens podem... Us explico, el llançament sempre era, en l'antic programa és, es posen d'acord 5 distribuïdors per distribuir una pel·lícula. I llavors ens afegim la pel·lícula gran o petita. I després, quan veus com va la pel·lícula, estreno als dos territoris, estreno les finestres com ara, però no tal, és de pantalla gran, clar, dius, m'afegeixo, ha funcionat bé, això ens passava, ha funcionat bé aquesta, doncs jo m'afegeixo. Només t'ho permeten fer si la pel·lícula en la qual t'afegeixes en el pack ja existent, que per tant al llarg del venir dels anys
dels dos o tres anys següents, és una pel·lícula de països de baixa capacitat de producció. Si és dels grans, no. I per tant, els 505 territoris perden aquesta ocasió. O sigui, no pots afegir el carro de les grans pel·lícules. O fas moment 1 o no ho fas. La simplificació de selecció, canvis d'autos automàtica, ara ho veurem, i la, també la solicitud és online física. I entrem destinataris. Un grup, com he dit, de 7 distribuïdors europeus amb un coordinador. Això sí que no ha canviat, eh? Aquest grup el coordina algú. En aquest cas és la gent de vendes. I dues categories. Les categories són els països de gran producció, o sigui, pel·lícula de gran producció, pel·lícula de baixa capacitat de producció. Però hi ha una doble categoria, que és aquesta. Film petit, allò que dèiem al principi, que és inferior a 3 milions, ells ho consideren petit. Per nosaltres, diríem que moltes vegades 3 milions és una pel·lícula ja gran, en aquests moments. Categoria film mitjà, fins a 10 milions. Les que passen 10 milions ja no computen. Obres elegibles. Obres de ficció, mínim 60, aquelles pel·lícules, aquella definició en viu, que és un mil·limetratge, bueno, tenen que tenir 60. Segur que el moment de canvi en moments dels 70 minuts. Films d'animació, documentals, amb les condicions següents. El copyright no serveix distribuir coses antigues, allò per afegir-se als grups. Ha de ser copyright 2011, cine recent. Es tracta de que el productor recuperi el màxim possible la seva inversió i, per tant, els canals són les institucions. Aquí ho hauria d'esborrar, està mal escrit, no us espanteu, contingut alternatiu. S'ha de redactar. El que vull dir és que no es pot presentar el que és contingut alternatiu. Ha de ser obra de ficció, films d'animació i documentals. Alternatiu és de transmissions, òperes, conciertos de Justin Bieber, conciertos de Elton John. British, no computa. El pressupost màxim de 10 milions d'euros, evidentment, producció en un o diversos països mèdia, i aquí sí, un valor afegit que moltes vegades passa quan hi ha talent, especialment amb els angloparlants, continuòpols, els latinoamericans, és a dir, que hi hagi una participació significativa de professionals de països mèdia. Moltes vegades aquelles que l'algun s'ha canviat, estan totes les bases de development, què fa que una producció sigui europea. Home, pot ser només financera, pot ser, perquè realment hi ha un cas tan cru, pots tenir gent que no sigui europea, però hi ha uns límits. Va a una escala de punts, igual que Olimaix, això pràcticament... No sé, no sé com no han canviat massa l'escala de punts, però ja sabem que hi ha un tope, que no són 30 sobre 19 punts, que tingueu el director, els actors... El que més valen no és el director i el guionista, però tots els altres valen un punt, el director de fotografia, els autors, el músic, el lloc de rodatge, el lloc on no es presenta un projecte que està descafeinat, que no hi ha. Calendari, s'acaba molt al febrer. El 28 de febrer tornem-hi, és una data recurrent, i si no, el 2 de juliol. El durada màxima de l'acció, període de legibilitat. 18 mesos a comptar des del termini de presentació de candidatures. Sí, l'import de la fundació financera us el dirà l'agència. És a dir, presenteu el projecte, segons el que creieu que vosaltres, com a distribuïdors, és el vostre llançament de la pel·lícula, però el càlcul final, aquesta específica de les bases, us el dona l'agència amb el formulari de contracte. Vostè, perquè és espanyol, perquè distribueix aquesta pel·lícula lituana, l'Estònia i la húngara, i a més la francesa, més perquè dona el còmput i està en els guidelines. Però el criteri, que és automàtic, és nombre de distribuïdors elegibles, mínim 7, un punt per distribuïdor. Després, aquí hi ha els punts addicionals. I és que, esclar, com que estan linkant la de selectiu amb l'automàtic, ja ho veurem, l'automàtic el que premia és aquelles pel·lícules que han funcionat bé amb l'exposició comercial. Que, per tant, estan dient allò que ha funcionat, premiem-ho amb un bonus. Ho linken, diuen, tots aquests distribuïdors que ja tenen, han generat un fons potencial a la darrera convocatòria de propostes de distribució al superautomàtic, dona'ls un punt addicional, perquè estan dient que són distribuïdors que tenen olfacte. Això no es pot dir mai, perquè mai saps com una pel·lícula pot dir, normalment. Però el distribuïdor, com a mínim, ja té un track record de que ja ha generat un fons potencial perquè el que ha distribuït a fora de taquilla li dona un punt extra.
La pel·lícula, que la pel·lícula estigui produïda en un país que participi als països petits. És a dir, si et donen dos punts de manera automàtica, si la pel·lícula és en el territori. Ara veureu el link en l'automàtic. Si veieu, com voleu veure, com que tinc que deixar molt de temps per preguntes, veieu que no m'extén tant com les altres convocatòries, perquè ho faig en funció de la que conec i del sector. Llavors vull deixar posar per la professora d'imatge i ja vaig com a minorant el ritme. Automàtic. Ha hagut canvis en els llindars mínims del país, els veurem. No podeu arrossegar els distribuïdors el fons general potencial generat per l'any següent, o sigui, el punt extra el teniu, però que podeu arrossegar. Si no us heu gastat el fons potencial, no el podeu arrossegar. Ha simplificat el pressupost i aquesta és completament electrònica, a l'onda. El suport automàtic, per aquells que no sigueu familiaritzats. L'esquema bàsic, com us deia, és premiar el que ha funcionat. Llavors es tracta de què ha generat el distribuïdor present de tot el seu pack de pel·lícules distribuïdes en l'any anterior, que són no nacionals, i què han generat a taquilla. I això ho documenta la institució, que ha d'explicar, que emet un certificat sobre ingressos. A partir d'aquí, les pel·lícules no nacionals, a partir d'aquest document, per un còmput que està especificat, genera un fons potencial que el distribuïdor es pot gastar reinvertint amb tres vessants. Per invertir en coproducció, és possible, depèn de la disonància dels països, amb garanties mínimes de noves pel·lícules, per distribuir noves pel·lícules nacionals. Per això és important que us sigui familiar la definició de pel·lícules europees nacionals, PEN, i despeses de distribució, que és la majoria de la gent que ho gasta així, és el P&A, el calendari 30 d'abril, qui sembla que no s'acaba el món al febrer. M'he equivocat. Generació de fons, evidentment. La generació de fons. Presenteu la sol·licitud a 30 d'abril, que heu de presentar què ha generat de l'any anterior. I teniu, per reinvertir, que és allà on no, quan ja tinguem la nova convocatòria d'any que ve, no podeu arrossegar el que us hagi generat i no us heu gastat amb aquestes tres possibilitats, que és la reinversió, podíeu reinvertir fins al 31 de juliol del 2015. Pràcticament són 15 mesos, 16 mesos, teniu molt de marge. Però moltes vegades passa que no trobeu, ja teniu els projectes on voleu reinvertir, però no trobeu la finestra, no trobeu l'oportunitat, ostres, fins ara es podia arrossegar, ja no. O sigui que més val, no sé si us estem dient que mal estreneu, però quan anem esperant els diners, la comissió ho recupera, que són diners que s'hauria de donar, que no es dona. El període de costos elegibles, com que heu de reinvertir, heu de dir en què us ho gasteu, i per tant, en el cas que feu coproducció, seran per despeses que van entre el 1 d'agost del 2014 fins al 31 de gener del 2007, en el cas que sigui de coproducció. Si és mòdul 2, té molta base per produir, lògicament, heu d'aixecar finançament, el mòdul pels distribuïdors que col·laborin amb un productor. El mòdul 2, que és mínimes garanties, és també, que és aquest marge per anar a comprar pel·lícules, i el mòdul 3, despeses de P&A. Volia fer la diferenciació, per si no us ha quedat clar, que quan us dic que no podeu arrossegar el fons, és que el període de costos elegibles us el donen, però com dic abans, les tres línies, és a dir, teniu aquest marge per presentar costos elegibles. El que sí que heu d'ensenyar, que és el deadline de reinversió, és amb què us ho gastareu, si no podeu estar dubtant. El 31 de juliol de 2015 heu de saber. Després, com simplement en les despeses, ja va fins al 2017. Aportacions. El que dèiem, l'import de l'ajut vindrà determinat en funció del cost i naturalesa de cada projecte de reinversió, i és calculat aplicant els percentatges de tant de la comunitat de propostes i que volen impulsar cada país. Ara ho veurem perquè és una quadrícula que realment és quasi que d'Excel, però les coses surten. L'import del fons potencial, aquí bé, que us deia, es calcula multiplicant el nombre d'entrades elegibles, llavors certificat, per l'import fix de l'entrada, que varia segons el país, no és tot el mateix valor. Una entrada generada a Espanya i l'entrada, aquest, generada a Lituània. I llavors es calcula amb tres llindars diferents, en funció del nombre d'entrades venudes, hi ha com tres reserves diferents, i de fet, si tinc el quadre davant us ho faré més fàcil.
els llindars mínims que deien per Itàlia, França, Espanya i Alemanya, quatre dels grans, és 600.000. És el bloc de totes les pel·lícules distribuïdes nacionals. Eh? O sigui, el multitud, clar, és, no, suposo que hi ha diverses. Després, llavors, d'aquí a genera, d'aquí a quatre, que en el país de distribució és Espanya, depenent de la nacionalitat del film, si el film és francès o anglès, compta d'una manera, si el film és alemany, espanyol o italià, compta d'una altra manera, aquí és molt tricky com queda Anglaterra situada i Alemanya també, i en canvi, altres països elegibles, és un puntual més, perquè multiplica per 10,70. Llavors, clar, per cada un d'ells va fer el desgranatge. Evidentment, tots els països petits que estan en fase d'ingrés, com Bosnia i Herzegovina, doncs esclar, si es trobés una pel·lícula francesa és 0,55, però altres països 0,70. Està a la pàgina 12, per tots aquells que sigueu distribuïdors i heu generat un fons potencial, i ho podrem fer. Aquí, aquí hi ha els diferents sostres, que multiplica per 50, multiplica per 100, perquè esclar, tu presentes un cert nombre de revenues, però hi ha un tope de moltes fonts, i per tant es va millorar l'impacte. La comutació de vendes, jo, si voleu, tinc les diapositives, us les explico, ho que hi ha aquí, però no voldria, no es perd el temps, mai es perd el temps, perquè tothom va saber, perquè totes s'han combinat aquestes linkades, però no voldria donar massa detalls, perquè tenim altres, i perquè tradicionalment, si veieu els resultats, allò que dèiem, mireu qui ho ha tret, qui ha estat els agents de venda a Espanya, els 22 anys de programa, doncs tenim 4 noms, ben comptats, o 5 noms, al sumo, tot el període. Bueno, el destinataris ha de ser europeu, sens dubte, ha de tenir el contracte signat amb el productor, conforme és el seu agent de vendes, és una figura que és intermediari, el que porta un catàleg i per tant es presenta amb el seu catàleg amb els poders del productor per davant dels compradors potencials amb mínim 10 països mèdia, o sigui, ha de portar un catàleg que tingui una representativitat de 10 països. El tipus d'ajut és molt més ampli, estàs apoyant un empresari que assumeix el risc de poder un catàleg i que va a vendre i per tant li genera un fons potencial, però el requisit sine qua non és no només 10 països mèdia, sinó que ha de tenir 8 pel·lícules diferents. I ja és molt fàcil de vuit pel·lícules, però que siguin de vuit països diferents, home, tu ja saps com a espanyol, quin persona de venda espanyol sap què li funciona en el territori o què li pot funcionar en altres territoris. És allò, quan més internacional sigui la gent de venda espanyol, més a prop estarà aquesta ajuda. Quan més nacional o a certs territoris molt acotats siguin la nostra gent de vendes, potser més difícil, perquè no és divers. Vendre com a mínim de 3 films en 3 països diferents d'origen. Llavors, això genera un fons potencial, i per a la inversió, garanties mínimes, despeses de producció, màrqueting. El calendari, mira, aquest és juny, i la reinversió el 14, la reinversió dos anys més tard. Previsió de costos, 18 mesos. Aportacions màximes, l'import màxim de la contribució voluntària és de fins a 60. Això és important, no una elevada de 60. Abans era fins a un 50. Té, com us he dit, la generació del fons potencial, el primer pas, la gent de vendes per aquest catàleg genera un fons potencial en forma de subvenció, que amb aquestes condicions d'elegibilitat que hem esmentat, i si compleix les condicions, automàticament el mínim és de 20.000 euros, hi ha un segon pas, que és complir les condicions que li demana el contracte per generar aquest fons potencial i dir en què ho reinvertirà, que és aquests dos anys de marge que té, perquè s'ho gasti amb garanties mínimes o amb les despeses de P&A. Pam, el fons potencial, evidentment, pot dir, no te la gastis només amb la pel·lícula, això també és aplicable en automàtic. O sigui, el fons potencial que tu generes, doncs bé, amb un, llançament d'una garantia mínima d'una pel·lícula de Regis Bernier, que és una garantia mínima molt alta a la Berlinale, o ho pots fer amb quatre pel·lícules més econòmiques. O sigui, no s'hi construïu amb un. Percentatge màxim dels costos del projecte. Aquí teniu els mòduls, depenent si feu la garantia mínima signat abans que la pel·lícula s'acabi, és allò, esteu en els mercats
i voleu ser els primers a tenir una garantia mínima perquè no voleu posar escat, us ho deia, la de l'Ogés venia, ja està altíssim, doncs clar, va anar per 60, per sobre de la bar, o quan hi ha la pel·lícula d'allò, ensenyant-se, quin serà lleva, 50%, el mòdul 2, que és la inversió. Jo us dic, el que us faci falta, però crec que haureu més preguntes a viure. Promoció, com anem de temps? Sí, clar, sí. Ja us deia que això de la versió extended del 17, incorporació del projecte d'activitats. Us deien que com a eina transversal està el desenvolupament d'audiència, la gent jove, ja ho heu vist, hi ha contactes aquí, contactes allà. Però realment, on el Mundus, sense perdre la identitat europea, i la media literacy surten és a mercats, a festivals i formació, a banda de la pròpia ajuda de desenvolupament d'audiències. Aquest concepte d'activitats que tinguin l'objectiu és el film literacy. Està, ho veurem, sortirà a l'escala de punts i és segur. I era el desglòs. Sempre els que anàveu o aplicàveu a festivals, sempre us trobeu que podeu dir quan acaba la programació que presenteu de la visió anterior i passant sobreentén el que hi ha forecast de la parrilla del festival, però jutgen les visions anteriors, que tingueu un 70% de programació europea. I això era que tinguéssiu 10 països diferents. Doncs això es manté. Però hem fet la doble finestra. És a dir, la doble finestra de pensar, hosti, festivals petits, que igual tenen 10 pel·lícules, amb 7 que siguin europees, ja fan. Però això us obliga a que tinguin 10 territoris diferents. Per tant, no compleixen, ha de ser un pèl més gran, no pot ser un festival de petit. Anem a un festival un pèl més gran. Han de tenir així, que tenim sostre dels països, tenim sostre. Del 70% obligava forçosament a europeïtzar el festival. I molts festivals no es troben còmodes. Però és que es parla d'això, es tracta que circuli les obres, que el que no surt per la vessant comercial pugui tenir la vessant comercial perquè té una manera d'arribar al públic. Que també sumen, els espectadors de festivals. El que passa és que ho han endurit, perquè ara ja no són 10 països, són 15. I aquí és on s'ha fet més complicat. El que passa és que, en canvi, han obert la porta a aquells festivals que poden demostrar, especialment els curtmetratges, que tenen 400 curts o 100 llargmetratges europeus. És a dir, un gran festival directament ja va en aquesta finestra de 100 o 50. És una manera de desglossar el parc de festivals. Jo us sou familiars amb el dit programa, havia el Frame Partnership Agreement que podies anar per un any, una activitat d'un any, o podies signar-la per 3 anys. És a dir, aquest acord marc en el qual t'estalviaves la teva paràcia i presentaves un projecte conjunt que havies de fer un seguiment, és a dir, però estaves en l'acord marc dels 3 anys. Ara l'ha reduït a 2. I és un acord, novament, de l'agència beneficiari. Aquesta convocatòria també, tot i que abans hi ha el paperless, i veurem en el venir del programa, serà paperless, en molts obres, algunes encara és online i física. El concepte de l'UMSUM, ja hi esteu familiaritzats. Festivals en programació amb més de 70% de persones europees, o 100 llargs, o 400 curts de països mèdia, d'aquests 50% no nacionals. Si aneu als 100 llargmetratges, els 50 han de ser no nacionals. Ho dic perquè també és una altra de les frequently asked questions, és a dir, jo compleixo. Tinc els 15 països, però esclar, hi ha una pel·lícula per país i 50 pel·lícules a Espanya. Doncs el que fan és compensar-ho obligant que el 50, com a mínim, sigui no nacional. Aquest és el propòsit. La diversitat, en definitiva, és una bona paraula per festivals, la diversitat. Tipus d'ajut. Per una edició o per dues edicions. El calendari s'acaba el 9 de febrer, també. Que passin el 28 de febrer és per tots aquells que passin entre el 1 de maig del 2014 i el 31 d'octubre del 2014. La comissió, amb l'antic programa, ja va deixar molt arreglat l'empalment per tots els mercats i els festivals de poder cobrir fins al primer semestre del 2014 i aquí fer la connexió amb el nou programa
I aquí és així, molts dels, o sigui, són tots els dos festivals que comencen a partir de l'1 de maig, són els festivals que comencen amb el nou programa educatiu. Tots aquells anteriors, que estan passant ara, són els que ja van quedar tancats, seleccionats en l'antic programa. El deadline de juliol és ja el següent grup de cada semestre, de 5 mesos, per tots aquells festivals que van de l'1 de novembre de 2014 al 30 d'abril de 2015. La durada màxima de l'acció, i per tant, els de cosa són 10 mesos, i evidentment, com un festival porta temps, l'activitat va començar 6 mesos i acabar 4 mesos després. Aportacions. Hi ha un fons de... Aquí m'he donat compte que en el PowerPoint hem col·locat amb molts ajuts el fons que hi ha, en aquest cas és de 3.250.000 euros, el 2014. Us he dit que en development havia vist 7 milions i mig. En algunes dipositives, el que el govern ho farà arribar, no està això, però a les dades ho recull. Sempre hi ha un paràgraf que diu que en 2014 tenim un tant de vídeo per a això. I això us fa pensar, veient qui ho ha tret, a quan toca. Criteris de selecció. Allò que dèiem, el problema que no hi hagués. Definicions. Rellevància, saber poc, no? Anem a buscar què entenen ells per rellevància, que és que tampoc no tenen massa més llum, però sí. Activitat destinada al públic i, en particular, mecanismes de difusió i accions d'alfabetització cinematogràfica del projecte. És a dir, 40 punts. Allò que dèiem, com ho linkava amb els menys joves i alfabetització. Doncs jo veieu la rellevància. Si sou rellevants perquè feu accions d'alfabetització i feu subrellevants perquè realment feu una gran tasca de difusió de pel·lícules europees i teniu els 40 punts. Si anem al criteri 2, qualitat dels continguts i activitats, és la dimensió europea de la programació, incloent-hi la diversitat cultural i geogràfica. Si realment tenim un festival, és un dir, que està especialitzat amb els nous territoris membres, amb totes les pel·lícules que viatgen per valija diplomàtica, que es veuen en centres culturals, i que podeu muntar un festival que només sigui per això, ja tenim, que tenim certes edicions i tenim un track record, aquí és on estem valorant, eh? És a dir, que les pel·lícules es vegin on en principi mai haguéssim pensat que es veiessin. És a dir, massa europea. 3. Difusió dels resultats del projecte i impacte i sostenibilitat. Valoració del públic i impacte en la promoció i circulació de les obres audiovisuals europees. Mecanismes per facilitar la distribució comercial i alternativa. 30 punts. Ojo! Sí, que arribi el públic, però en fons allò que sempre els festivals us demanden les candidatures. Quanta gent del sector ha vingut? Del sector, key players, eh? Els altres programadors de festivals, agents de vendes, distribuïdors... Ostres, però si hi ha molts festivals que només el que volen és que el públic ho vegi, i festivals que el que volen és que les pel·lícules vegin, però els demanen aquest valor industrial. Doncs aquí estan els punts, eh? És una colla, és aquest punt en el qual molts festivals lluiten per ser mercats, però no són mercats. Com a molt tenen una session pro un dia, o tenen un corner professional, que és l'alternativa, perquè ja fan aquesta intentona, perquè ho estan fent, però és que dona el que dona. Però és que aquí juguen els 30 punts, aquí és on heu competit. A tots aquells que us heu currat i ho feu, tenir aquest corner professional, que en la llista de gent que us ve hi hagi distribuïdors, agents, però no és altres festivals, o sigui, efecte multiplicador, ho podeu demostrar, és un llarg 30 punts. L'experiència tècnica de gestió de l'equip, això és track record, 5 punts. Mercats. Clar, aquí la normatura és confosa. Diu, projecte únic, single action, o activitats que s'inicien el darrer semestre del 2014. I després hi ha activitats puntuals o activitats anuals. Bé, fem-ho fàcil. En aquesta connexió del pont que vam fer en aquest programa, és que clar, se'ns han preocupat d'encaixar molt bé el primer semestre. Però, com que volen fer activitats anuals, que és el 2015, han de treure una convocatòria que cobreixi els segons 6 mesos d'aquest any. I per tant, li diuen single action, però tots aquests ja veurem, efectivament, si veieu és calendari, termini de presentació de candidatures, al març, anem amb l'Slate,
per activitats de l'1 de juny 2014 al 31 del 12 del 14, aquí estic pensant en el Medimet, per exemple, és claríssim, per cobrir aquest 2014, hi ha aquí. Període de costos elegibles, una activitat que rutlla 10 mesos abans de tenir activitat, fins a 2 mesos, el pack complet, com a costos elegibles. Accions elegibles, a les 3 potes. Sabeu que Mercats també, l'antic programa tenia com fins, va arribar un moment tenir fins a 4 potes diferents. No, ara les han deixat de 3, però com a mínim estan més ben explicades. És la part física, Medimet, és a dir, professionals europeus que es troben, que aixequen projectes, que compren, venen, que ensenyen. Després tota la part d'eines online, perquè s'entén que és el mercat online també, o sigui, és un altre format de mercat. I les activitats conjuntes de promoció europea, aquestes globals que van a tot l'any, tipus European Film Promotion, per difondre el tema de visió europea. Vull recuperar l'anterior? Us ha quedat clar, el single que no us confongueu. El single és només els que van fins a final d'any i després hi ha la convocatòria normal per cobrir ja el 2015. Aquesta és la que cobrir el 2015, que és en Framework Partnership Agreement, amb 2 anys en agència. El termini de presentació per aquesta seria la del juny, i aquí ja fa el primer període. Veieu que cobreix el primer període, de gener del 2015 fins al maig del 2015, i després totes les que són les globals, aquestes, per la tercera pota, activitats conjuntes de promoció europea, o inclús les eines online adreçades a professionals. Les que són puntuals són aquests mercats físics, que són puntuals. El període de l'agilitat que us he comentat. Aportacions. Hi ha un fons, aquest 2014, de 4 milions i mig i de 1 milió per Single Action. Per tant, per aquests que van aquests primers 6 mesos fins que acabi l'any, on aniria el Medimet, hi ha 1 milió d'euros, també aquest, veure qui ha sortit, i veure quins són els contrincants de mercats. No us oblideu que així com en development hi ha molts candidats i també hi ha molts candidats seleccionats, però hi ha molts més sol·licitants, en mercats hi ha molta major gent que s'hi presenti, però també hi ha molta major gent seleccionada. Per tant, els fons és important veure qui es presenta, qui està fent què, però sobretot quin és el teu valor afegit. I hem de veure els criteris, allò que us deia, la columna que no es veu, les definicions, ja veieu que aquí el que pesa més és 40, de continguts i activitats. Què entenen ells per rellevància? Rellevància. Rellevància del contingut de l'acció, inclosa la dimensió internacional europea, en relació amb els objectius de la convocatòria de propostes i les necessitats de la indústria. 20 punts. Aquella equació que el company de nosaltres, el Rob Pasquali, una vegada em va dir que va molt bé en el cas de mercats. És a dir, perquè hem detectat en el moment aquest que hi ha una certa necessitat que la Comissió no està apoyant, però nosaltres trobem la solució a aquest problema que hem detectat amb el millor cost effectiveness, ens ha de donar l'ajut. És a dir, aquest problema afegit a algú que el sector està demandant. Pot ser documentals per mòbils, o pot ser... És a dir, algú que li doni a la Comissió que aquell mercat és interessant perquè que arriba o no arriba, i ho veurem en la part d'innovació, on no tenen altres iniciatives. Criteri de qualitat de contingut d'activitats. Adequació de la metodologia als objectius, inclús el format, el grup objectiu, els mètodes de selecció, la sinergia i col·laboració amb altres projectes, la viabilitat i la rendibilitat. Clar, 40 punts. Quan hi hagi la casuística d'aquest primer any, us diré a què té totes aquestes paraules. 3. Difusió dels resultats del projecte, impacte i sostenibilitat. Incidència. Aquí sí. Incidència en el finançament, la circulació internacional i el públic global de projectes, obres i efectes estructurants de la indústria divisa europea. Si em permet, Sergi, aquesta és l'audiència, el Sergi Oladé, Medimet. Aquí són 30 punts, però és on el Medimet pot presentar perfectament que ha hagut projectes que s'han finançat, és a dir, que el mercat no només ha servit perquè la gent es trobés, sinó que s'han aixecat i que s'han ensenyat i que els productors han tornat i que han tornat a aixecar un altre projecte. És a dir, la incidència de com el mercat
ha ajudat en el finançament, a la circulació i en el públic global, és a dir, finalment, que l'empresa s'ha exhibit. Qualitat de l'equip del projecte. Rellevància de l'experiència internacional, tècnica i de gestió de l'equip en relació a l'objectiu de l'acció. Just claríssim, eh? Qui està involucrat, o sigui, tots els teus contactes amb els commission editors, que tu tinguis un paper per comptar a l'IFA, que tu sàpigues que tinguis connexions amb gent que treballa als Hot Dogs, que ho puguis apuntar, que tinguis un determinat la Vision Maker d'Arte, tot això són valors afegits. Formació. Una sola convocatòria. Important, us deia allò que la primera formació inicial, aquesta s'ha acabat Erasmus Plus. També en formació fan un o fan dos anys. Aquesta convocatòria, iniciació de formació per tots aquells que presenteu, podeu posar un tercer país, un quart i un cinquè país, perquè engloba el Mutus. És a dir, si hi ha un partner que no és europeu dintre dels límits que fixa la convocatòria, incorporeu-lo, perquè agafa molt de l'ànima aquesta, no de colonització ni de cooperació, sinó de bidireccionalitat, talent europeu amb talent no europeu, i que va ser de producció europea, de producció no europea, per tant, la formació. Propostes elegibles, activitats formatives per professionals europeus en els següents camps. Evidentment, la pota de desenvolupament i producció, tot el que té a veure amb la producció, guió, escriptura de guió, narratives, dramatúrgies, tots els cursos d'oportunitats i reptes de canvi digital, noves tecnologies, tota la pota que no ha canviat de financer i comercial, els màrquetings, com llançar millor, plans de finançament, i la quarta pota, que és la nova, que és aquesta que us deia, desenvolupament de l'audiència, màrqueting, distribució i explotació. Engloba com formar els professionals en fer millors projectes que desenvolupin més audiències i de manera millor, i conservar els que ja hi ha, que ja és molt. És a dir, aquí, quan dic les audiències, és el doble reser, també mantenir les que hi ha, l'afluència, les pantalles grans, el que per tant augmenta les pantalles, però tipus d'ajut, punt, termini, maig, només una candidatura, maig. Inici d'activitats, el curs lectiu. Aquí és una convocatòria com a curs lectiu. De l'1 de novembre fins al 30 de juny. Durada màxima, són els 12 mesos, però és el curs lectiu, i s'ha d'iniciar l'activitat nova de UAT, com el curs, l'1 de setembre i el 30 de juny. A cada convocatòria, a més, una cosa que han fet molt bé és que, cosa que abans no feien, és que hi ha un moment que us diuen, veurem si ho compliran, que us diuen que és quan es reuneixen, quan resolen, quan comuniquen, i, és a dir, desenvolupament, per exemple, que és una pregunta que fareu, per la qual cadena de muntatge, preveuen dir que aquest mes de febrer serà l'agost, una setmana de vacances, no? Si es vol la notícia. I jo crec que és setembre. I que setembre ja empezaran a firmar contractes. I llavors, a la firma de contracte, ja té finança. O sigui, una columna que us indica, està molt bé perquè, a vegades, com que anaven canviant, mai sabien dir a les oficines quan havia els resultats. I aquí, a mi, ja hem fet una... Això ho hem fet prou bé. El gruix va al criteri 2, que és qualitat de continguts i activitats. El fons, 7 milions i mig per formació, pel 2014. El gruix, tradueixo de l'anglès, aquest any encara no la tenim, però no m'he portat en català. Els 40 punts van perquè el mètode que feu servir és adequat per assolir els objectius, incloent el format, el target, el curs dirigiu, els mètodes per seleccionar els participants, la sinergia i la col·laboració amb altres projectes i el cost d'efectivitat. El criteri 1, rellevància del contingut, que és on donen 20 punts, és la rellevància del contingut de l'acció, incloent la seva dimensió europea, frec a frec amb els objectius que planteja la convocatòria i les necessitats de la indústria, el que dèiem abans que s'adapti. El
i, finalment, tenir optimització de resultats de l'impacte i qualitat del projecte. Ara he fet, ara que me'n quedaven encara dues que vull explicar-vos i que ja no vaig tenir de temps. Per tant, m'havia fixat, volia entrar, disculpeu-me, vull entrar en desenvolupament d'audiències perquè se'm consta que hi ha gent que els interessa molt i és que estem a mitja i vull fer mitja hora de preguntes i a les 12 tinc que pujar a la sala. Destinataris. Per desenvolupament, hi ha dues accions. Són les iniciatives que basen directament en Field Literacy, adreçades a nens i joves, això és claríssim, eh? Això té acabat el rei. Una altra són esdeveniments que és per desenvolupar audiències, no necessàriament per nens i joves, linkades amb agents de vendes, distribuïdors, festivals, cadenes de televisió. A més a més, el que pugui haver-hi com a punts extres a les iniciatives que hem vist de festivals o de formació. Obres elegibles. Cooperació entre iniciatives de Film Literacy a Europa. Us demanen, i sí, és l'única que demanen, a banda de la distribució que us demanen tenir els distribuïdors, partners, tres socis, tres territoris diferents i en tres idiomes diferents. Programació d'igual o més mínim 10 films europeus no nacionals de 5 països diferents. Aquí podeu fer la... És assumible, eh? Per fer una acció puntual per aquest target, és assumible trobar 10 films. Calendari. Març, anem com a l'Slate. Inici d'activitats, 1 de juliol 2014 a 30 de juny 2015. I la durada és l'any. És exactament des que presenteu un any en endavant. El pressupost és 1,9 milions per al 2014. També 4 criteris, es divideix el gruix. Aquí serà molt important. Si no els teniu ja, sobretot, si ens veniu a veure les meves consultes, tenir els partners, eh? O sigui, perquè si no ja sou no elegibles, no val agradar, no val pensar. Bueno, és que possiblement tinc el... No, heu de tenir interlocutor. I, molt important, aquest interlocutor que es parla també ha de tenir el peak number tret. Perquè tot funciona per peak number, les de cultura, ja us explicaré l'Augusto, tots els partners han de tenir el peak number coordinador o partner, o sigui, majoritari, minoritari, en temes de producció, amb cultura és el líder que acompanya, però en aquest curiosament, de l'educació de Media Literacy, heu de tenir tots els pics trets, eh? No ens equivoquem per aquí, eh? Que, oi, tu coordines, com ho fas? No, ha d'estar el número d'entrada. Els punts van per... 40 punts, que és el punt de l'error petit, eh? Qualitat de continguts i activitats. L'adequació de la metodologia als objectius, inclús el format, el grup objectiu, els mètodes de selecció, el mètode pedagògic, això és igual que la formació, i en concret, nombre, diversitat, qualitat i complementarietat del públic versus les pel·lícules, territoris i activitats que cobreix l'acció. Qualitat de les estratègies implementades per tal d'avaluar l'eficàcia i la complementarietat de les activitats, per exemple, el diferent ús de les plataformes de distribució i de promoció. I el grau d'innovació de l'acció. Què s'entén, seguint de gran petit, per disseminació de resultats del projecte, impacte i sostenibilitat? Doncs la valoració de l'audiència assolida, la que us dirigiu, i l'impacte de la promoció, circulació i interès a les obres d'audiències europees. I en concret, diuen, qualitat de la metodologia proposada per recopilar i analitzar i posar en perspectiva els resultats obtinguts. Difusió dels coneixements, l'impacte i la sostenibilitat dels intercanvis de conceptes i millors pràctiques. Aquí sempre recomano, quan els d'educació i l'imatge, sempre és molt important què en podeu treure. Es fa, però a comptar molt bé el focus grup al que aneu dirigit, especialment si és de jove, i com penseu disseminar aquests resultats i l'efecte multiplicador. És a dir, què en traieu de fer un cicle a aquestes escoles passant aquelles pel·lícules. És a dir, què queda d'això de sedimentació? I això es reflecteix justament amb aquest interès. Qualitat de l'equip professional del grup, l'experiència internacional aquí a darrere. Em començo a tenir la sensació que ja estic encongit, que no n'estic donant prou. Aquesta, passo a palabra, és Europa Cinemas. Sabeu que no crec que hi hagi cap altre que li pugui fer competència a aquesta xarxa. Mai se sap, però les regles són aquestes, eh?
qui té la capacitat per ajuntar amb xarxa a aquests número de països, a aquests número de sales, que passen determinat nombre de pel·lícules europees no nacionals que fan un còmput d'aquests entrades venudes que generen un fons automàtic que aconsegueix a Europa Cinemas, que és el d'ajut, no la Comissió Europea, d'entre 25.000 i 50.000 euros per conjunt de pantalla o pantalles, i on aquí tenim encara els Icària, que ens duri, els Verdi, els Profó, etc. Fons de coproducció internacional. Altre cop, aquesta és destinataris. Si us queda clar que és el destinatari, ja veureu per qui va. Organismes europeus és un país mèdia, és un fons de coproducció en actiu, com a mínim ha d'estar un any. L'activitat és donar suport a les coproduccions internacionals. És a dir, no pot ser per un producte nacional, sí, International Production Intended. Els fons que donin suport, activitats que faciliten aquesta coproducció o, aquesta és la bona, que enforteixin la circulació i la distribució de treballs audiovisuals en fase de producció. I aquí és interessant perquè tots aquests ens sembla molt complet de dir, hòstia, anem a coproduir, però per coproduir ha d'haver-hi una fase prèvia, que és buscar els coproductors i anar als llocs per facilitar aquesta coproducció. Per tant, el coproductor ha d'anar ben enfortit. Els fons hauran de ser, tindran la capacitat, en el cas de ser concedits, per concedir a tercers, és a dir, és com Europa Cinemas, el quatre que ho fa, a projectes destinats a cinema. Fonamentalment, és el 21 de març, el deadline, i aquí us indica el període d'elegibilitat, que evidentment és de 2 anys. Moltes gràcies. Ha sigut feixuc, mitja hora per preguntes. Todo vuestro, és el moment, tots aquells que fan aquesta galeta de sortida, aquesta galeta, l'altra galeta, fem les convocatòries, som-hi. No, aplaudiu després, perquè això ho anava llegint. Ara ve on me la jugo. Tenim, sí, companyes, l'àvia Sant Sumedo. Doncs el vostre criteri, hi ha 3-4 mans aixecades, 5 mans aixecades. Jo us vaig indicar, sí, la Maria va després. Hola, Àlex, gràcies, perquè és fantàstic, no? Gràcies per l'esforç que fas, no? Perquè realment es feixu que tot el tema... Bueno, bàsicament, jo he volgut donar el concepte que només hi ha una persona davant, però és que tinc moltes que pensen de manera diferent, amb projectes diferents, per tant, dispareu. Permeta'm una pregunta per aclarir el dubte. Quan l'ajut de videojocs, el tema interactiu de les aplicacions que venen derivades de la producció d'una sèrie d'animació, està inclòs o es considera ja un altre vessant interactiu que no d'aplicació? Videojoc és per PlayStation, és per... Tot s'ha de mirar, tot s'ha de preguntar, però això és videojoc. Aplicació es considera videojoc? Sí, si és una aplicació, jugable. Per una tablet. Jugable, és videojoc. Correcte, perfecte. Totalment. Molt bé, gràcies. Si tu tens un component de jugabilitat, és videojoc. I de monetització, correcte. Perfecte, monetitzada. Perfecte. A més, és un dubte que tenia, particularment. Llavors, jo vaig fer una ràdio d'Indre i ens dona, i et puc passar la seva resposta, i ho vaig fer perquè els companys estaven ocupats amb aquest tour, perquè normalment les preguntes van derivades per l'oficina de Creative Europe Desk Espanya, que és qui t'ha estat a formular la pregunta, perquè el que vol a Brussel·les és no tenir, com fins ara, 77 interlocutors, només tenim 28. I el que passa és que la confiança, i igual li demanda l'empresa i vaig trucar. Ho tinc per escrit i ho puc passar. D'una manera, per anar sobre segur, ens ho mirem, ens ho remirem. Però és MEC, videojoc. Perfecte, gràcies, Àlex. Hola, quería preguntarte, Àlex, para el budget, he visto que es muchísimo más corto que en otros años, he mirado en single project. No te ubico, he visto el visual contact. Ok. Sí, de dónde eres y... Soy Marique, de Pueblo San Francisco. Sí, claro, Marique, sí, hombre, ¿qué tal? Mira, te voy a saludar, sí. Hola. Pues te quería preguntar sobre budget, como budget. No le hemos tocado, me parece. Sí. Que he visto que es mucho más corto. Que ¿En qué ayuda? ¿En la de...? En la de development. Sí. Entonces he visto que es muy corto y entiendo bien que no se puede hacer subheadings, o sea, no puedes indicar a qué mercados quieres ir y estas cosas que nosotros siempre solíamos hacer. Primera pregunta, ¿el budget? ¿Te refieres al budget global de development? O sí, de development. Yo he dicho que era ligeramente inferior, pero no demasiado inferior, ¿eh? Pero porque han juntado, claro, han juntado lo que era single y slave, normalmente
luego joven cuero, ¿eh? Pero normalmente eran 8 para single, 11 para slave, tú sigues sobre los 19, 17, tal y cual, y todos juntos suma, primer año, 17,3. Siempre ha sido así, porque hace como un... O sea, si te parece poco, es ligeramente poco, pero es el mismo saco, ¿eh? Perdona, me refiero al Excel, al Excel que puedes bajar. Ah, perfecto, muy bien, no te he entendido. Sí, sí, yo me refiero al Excel, que he visto que hay pocos partidos y además he entendido, que no sé si me he entendido bien, que no se puede hacer subheadings, que no se puede añadir líneas, ¿verdad? No, no, está cerrado. Vale. O sea, antes tenía una capacidad de manipulación que ahora no tiene. Ahora nada. Y hay un ítem que no entendía muy bien lo que podía ser, que es Common Delivery Items. Tengo esa application aquí de development, ¿eh? Pero, dime. No, ¿tú sabes explicar lo que es Common Delivery Items? Que sale en el budget, si no, ya te lo pregunto. ¿Me dices en qué headline sale? Uy, porque me suena que me parece que esto va a consumibles. Consumibles, y me lanzo, hacerlo en papel, ¿no? Ya, son consumibles de ese por ciento de costos de estructura que puedes imputar hasta un límite de desarrollo. De es decir, los toners de la impresora. Sí, esos son consumibles. Vale. Yo creo que está en el apartado de consumibles. Es la primera respuesta, pero todo es aceptable. Vale. Gracias. David Matamoros, welcome. Welcome a tu, que trobava a faltar. Sí, mucho, y no me contestes, que te trobo si no va a faltar. Welcome, que trobava. Welcome. Escolta, res, primer, moltes gràcies. Després tinc tres preguntes molt ràpides, molt concretes, perquè fent el submission em surten tres preguntes dintre del single development project. Mm-hmm. La primera és, es pot anar només amb un tractament? O és tractament més guió? Es pot anar amb un tractament. Més guió, per exemple, en castellà o en català. El que passa, això és el tricky question que ja passava en l'antic programa. Si tu que vols és demostrar que ja has fet els teus contactes i que té un potencial europeu, es fa poc creïble que en el moment de la sol·licitud no tinguis, no el guió definitiu, però sí un primer esborrany de guió. És a dir, que només et concentris en una high concept idea. S'entén el que vull dir? O sigui, pots anar-hi, perquè la high concept idea es valora. I això et dona els diners per desenvolupar el guió. I és molt normal que no tinguis el guió definitiu. Però tu has de valorar, en funció de quins siguin els companys de viatge, i qui sigui l'escriptor del tractament, i qui sigui el que farà el guió definitiu, o si és una adaptació, si t'interessa demostrar veritablement que ja ho tens una mica més avançat, que no simplement una high concept idea. Vale, això és una. La segona és, per totes aquelles empreses que són de nova constitució i que han de demostrar que han distribuït internacionalment i tal, quan tu vas dintre el submission, la pestanyeta et diu demuéstrame usted que usted ha distribuido. Demuéstrame que ha distribuido con la empresa o, segunda parte de la pestañita, que la persona que hace el submission pertenece a una empresa que ya ha distribuido. És a dir, si l'empresa és de nova constitució, imaginem que té 14 mesos ara mateix i que no ha distribuït, perquè no li ha donat temps a distribuir, perquè encara està en procés de producció, però que el membre, el productor, el productor executiu de l'empresa sí que ho ha fet anteriorment, això es consideraria com elegible? Sí, l'esforç és sí, i l'hem consultat perquè hem canviat la nomenclatura, com està escrit, i es fa com confós en els guidelines si era si sí o si no. És que sí. Confirmat, però amb les limitacions que ja tenia l'antic programa. És a dir, aquesta persona que està linkada con su pasado en la empresa, que no tiene, és a dir, mi pasado me permite presentarme porque la que tengo ahora no tengo elegibilidad, porto 14 mesos, ha de tenir les categories de productor executiu, productor legat o productor. No cap de producció ni cap altre càrrec. Amb aquest link et serveix. I com es confirma? Es confirma amb t'adora, quan t'ho demanin, el consulti seleccionat en tema contractual i sobretot perquè tu pots demostrar enviant el link que hi ha el treball distribuït on tens el títol de crèdit que surt. I tu surts executive producer de Vima de Moros. Perfecte. I la tercera pregunta que és la més complexa per mi, no he trobat, és quan has de fer els tres attachments al final del submission, tu tens l'Excel que comentàvem per aquí, tens la declaració d'honor i diu i envia el projecte en un Word o en un PDF. Envia el projecte així en general, vol dir guió,
més bíblia, més currículums, més cartes d'interès, més contractes, etc, etc, etc? O vol dir enviar simplement el guion? Jo faria un pack, un zip, attach, amb tots els documents. Amb tot. Tots els documents que en aquest moment vulguis que estiguin linkats amb les diferents preguntes i que apoyen els diferents punts que vols treure. Perquè, esclar, en el moment que et continua l'equip, el cast and crew, te la jugues. O sigui, és important dir que té Pablo Iglesias. I tant, un tio que va pels premis, que té un missió, que té Oscar. Com pots això de posar aquest document? I, en canvi, només et donen 10 punts. Tenir-lo i no posar-lo al seu currículum, ostres. Sí, parlar de peces de la guió, clar. Entesos. Gràcies. De tota manera, jo estic molt a l'expectativa de què passa amb el paperless. És a dir, funciona a un nivell burocràtic. El PIC, els documents, el registre aquest de les empreses, que tenim el registre nostre català del REAC, és el mateix a nivell de media. Tothom estigui entrant, que quedi ja per la posteritat. Però el que em preocupa molt més és que no es perdi res, que no hi hagi legal, que són especialment paperless, que no es perdi absolutament res del que sempre el típic showreel, no? El típic... clar, és paperless perquè el que has de fer és col·locar links molt bons que linkin a coses que estiguin actives, que es vegin els seus treballs. Clar, va per aquí. Teníem... Yeah. Hola, Àlex, la Laia, ja parlo. Sí. La meva pregunta anava relacionada amb Mediamundus, sí, i la desaparició de Mediamundus i com està integrada en les línies, concretament amb la d'accés a mercats i la de desenvolupament d'audiències. Sí. Hi ha un mínim de membres europeus igualment que s'ha de tenir en el part enviat? Sí. L'altra pregunta és, hi ha alguns països que sí que entren com a tercers països i alguns que no? Uh-huh. I després, la tipologia d'empreses de tercers països que poden entrar com a partner o no? Si són participants de l'empresa d'aquí, poden entrar o no? Per ordre. Vale. Mira les bases, però segur. La primera pregunta, mínim de països europeus a la CIC. El diner europeu se queda en Europa, mm-hmm, aunque con talento y que de otro. Segur, són mínim, depèn de l'acció, acció 2, són 2 o 3. Segona pregunta, s'entén qualsevol país sense cap discriminació, qualsevol cosa que està fora dels 28 territoris? Tots. O sigui, jo he vist projectes en Mali, he vist projectes en Níger, a Mediamundus. Mm-hmm. També és veritat que hi ha preocupes molt determinats, ho dic perquè Níger és un país molt pobre. Això, hi ha molt d'usia de formació, etc. Tercera pregunta, el tipus d'accions, el tipus de currículum, el tipus de track record del partner? Sí. Home, usualment la paraula clau aquí és complementarietat. És a dir, justament, igual que tu, amb cultura, amb el gust ho veureu de seguida, els partenariats poden ser naturals o artificials, però en qualsevol cas, les tasques es divideixen. Hi ha gent que fa, inclús amb projectes audiovisuals, les pel·lícules ara es fan, un fa la part tecnològica, un fa la part màrqueting, un fa la part... És a dir, aquí, segur, aquí us deu ser, ser complementar. Si no em serveix, que només tinc que compartir el target, alumnos de Mèxic, un alumno espanyol, un alumno de França. No, es tracta que tens els professors de Mèxic amb els alumnes de França, amb els professors de França, amb els alumnes de Mèxic. I així vas fent el complement, és a dir, allò que no tens tu, d'allò que sí que tenen ells. Vale. Sí. Sí, crec que sí. Això és on som a la línia de treball, eh? I la pregunta extra, això és una puntuació extra o no? Simplement es permet i ja està? És a dir, col·laboració entre els seus països? Hauríem de mirar-ho. Esclar, com que he fet tantes escales de punts en aquesta columna, que és la que no tenia el PowerPoint, i a més els conceptes es repetien, però són paraules que les van barrejant, o sigui, han sortit 20 vegades, no? La dimensió, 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 dimensió. Mm-hmm. Relevància, relevància, relevància. No acabes tenint clar. Recupero una iniciativa i t'ho dic, però jo crec que en algun lloc està especificat, eh? Sí, jo no ho he trobat, però... Vale, és possible, és possible. Vale, merci. Vale. Si em doneu, la segona pregunta m'espera un minut, que em vol mirar, eh? Aquí està. Mira, a difusió dels resultats, l'impacte i sostenibilitat del projecte, que és el criteri 3, parla perfectament de la circulació internacional i el públic global
de projectes, d'obres o dels efectes estructurants que té en el territori. Sí. Bueno, no sabem això, no. Hola. Hola, què tal? Com estàs, Emma? Molt bé. Gràcies. Això pot fer, perquè és com si fos un a un, però no. Sí. Hola, Eva Fontanàs, d'Arpa Films. Et volia preguntar sobre el development, el dels 8 mesos d'inici de rodatge, sí. Després és com a mínim, és a dir... Sí, evidentment, no és esperar, no és esperar, si comences, és el tope que fixen. Vol dir que pots començar el rodatge amb molt després. Sí. Sí, al contrari, el que no es vol, és que com en un cas havia passat, que el dia segon estigui volant. Correcte, vale. Gràcies. O sigui, et dono els diners perquè desenvolupis. No em digueu això, que jo m'he deixat posto. Bueno, som uns quatre, tinc que buidar ben aviat. A veure, sí. Mr. Lyons, benvingut. Home, què tal? Benvingut, abans. A veure, una pregunta. M'has anat a entendre que el límit en el suport selectiu per la distribució en el medi, el seu programa mèdia, era de 10 milions, però tenia entès també que aquests 10 milions només s'apliquen als països de gran capacitat de producció. És a dir, que una... No anem fent. Imagina't, va anar pixelat, clic, fent això, sí. És mèdia, el seu programa selectiu. Sí. Aquí sí. Si us ampliem, clic. Llavors, el límit dels 10 que tu has indicat, jo creia que només s'aplicava als països d'alta capacitat. Sí. És a dir, una pel·lícula belga, quin límit té? Mira. Una publicitat quasi teòrica. Sí. Són els 15 d'abans o no en té? Mira, m'estàs parlant de quan llences la pel·lícula, o sigui, selectiu, pots llençar la pel·lícula. M'estàs parlant de si penses que ho llençaràs amb una, dues, tres, quantes pantalles? Més de 5. Més de 5. Més de 5 per Bèlgica són 8.500. És això que vas preguntar? No. Ah, val. No. A veure, que cada vegada exploses del programa mèdia selectiu, les pel·lícules amb un pressupost superior... Ah, sí, que és fàcil, i tant, sí. Les grans pel·lícules estan excloses. Sí. Segur. Però de tots els territoris o només d'aquells que són d'alta capacitat de producció? No, tots els territoris. Ah, tots? Tots els territoris. No ho havia entès això. Clar, la categoria que ells fan és de pel·lícules petites, fins a 3, pel·lícules mitjanes, de més de 3, i les que passen de 10 estan fora de l'àmbit de mèdia. Okay. I aquí no hi ha, sí, és que no computen, no les vemos, no són nostres. Gràcies. Segur, és que no poden. O sigui, ara em ficaria bé en Generales i aquí hi ha gent més que jo, però els Harry Potter, en una època, l'època del primer Harry Potter, entrava com British, vamos, jo les havia vist en els llistats i en les reunions de comitologia i de vergonza ajena. Com s'atrevien a posar-les? Doncs aquest model que hem anat a estudiar ara, és un exemple molt extrem. Aquestes no es veuen, les 10 milions, no és com de fàcil, no es veuen, de qualsevol país. Clar, també has de pensar quina és la capacitat que té un lituano d'aixecar, ho pot? Pot? Ell sol? Bueno, si la seva majoritària segur que no, t'ho dic jo. Serà con acompañamiento de Francia, seguramente, o Alemania, o de UK. Per tant, les 10 queden fora. I per tu, evidentment, la pregunta és claríssima, però tu veus de les gran abast teves de 10, mec, fora. Una pregunta més. Sobre el tema de Slate. Sí. Vale. El deadline és el 28 de març. Sí. Quan serà el proper call de Slate? L'any que ve. L'any que ve. Només n'hi ha un. O sigui, és anual. Fins al març de l'any que ve. Sí. I per tant, hi ha possibilitat de resubmission? Bona pregunta. En principi, el resubmission no el pot ser fins a l'altre call. I jo crec que aquesta era trobar la resposta, però en principi, com que hem fet el calendari de quan donen els resultats,
Això és una cosa, o sigui, que és molt possible que els resultats sàpiguen quan l'altre hi entrarà. O sigui, tu sabràs si és que sí o que no, quan segurament els que van en el segon bombo, que van junts, s'hagin presentat. El que jo he de dir és que continua sent igual, és un projecte per col. És a dir, no pots fer ni molt menys el mateix projecte, ni molt menys dos projectes, el de primer i el segon. O sigui, tinc un projecte A i un projecte B. A, el projecte de febrer, i el B, en junio. Això no és possible. Tampoc és possible fer A en junio, en A en febrero, perquè no m'he dit el resultat, però presento A en junio, aunque me digan si A és sí o no en febrero. Però això també feia elegible. S'entén? Això continua igual. De tota manera, he de trobar el paràgraf, però no crec que hagin canviat, perquè és un punt per empresa. De fet, en Slate, això sí que ho diu, és que més ets de ser l'altre, en Slate no pots presentar la mateixa empresa, o sigui, a dos Slates. Imagina que jo pugui robar alguna cosa, no? Perquè imagina que una empresa té 6 projectes i vol fer 3 i 3. I així és, no en un sol un pack de 3, però l'altre igual surt. Són 6. Són 3 documentals i 3 documentals, 90.000 i 90.000. No. Això està escrit, a més d'ell està escrit. T'ho vull trobar. Gràcies. Marie, que... Sí. Jo tinc més preguntes, bastantes més. Bueno, jo bastantes més... No, és que era algo... Bueno, los demás. Te preguntaré sobre no, dos. Pero yo me he comprometido porque hay que hacer otra vez la presentación a los compañeros de fuera, la información, hacer el recuento de asistentes, hacer el feedback a las 12. 9 minutos. Again, go. Bueno, muy fácil. En eForm te recomienda que coges siempre la versión más nueva. Sí. ¿Vale? Entonces, no hay problema de imprimir dos veces el eForm, porque ahora es todo más oficial con el Claro. Okay. Porque prácticamente tú haces el eForm por ensayo error, pero hasta el final, que no le das al intro, que es una frequently asked question, una vez ya das al intro, ya está enviado. Ellos lo han actualizado. Exactamente. Vale, perfecto. Entonces, luego una pregunta también práctica. The presentation of the applicant company. Sí. Siempre en el Slate eran 15.000 caracteres. Sí. Ahora no pone nada. Ni en single ni en Slate. Bueno. Yes. No hay límite. No. Bueno, yo he intentado. Bueno, pues es bueno. Si no hay límite, es bueno. Vale. Claro. No. El problema es que se debería. Es que me han reducido el límite, ahora tengo que poner 2.000 caracteres, ¿no? Ya, yeah. Pues que tampoco te tienes que enrollar demasiado, ¿no? No, hombre, no. Claro. Cosas claras, que se vea rápido, pum, pum, pum. Sí, sí. Y una cosa pequeñita también, cuando tienes que escribir la descripción del proyecto, ¿vale? Hay dos categorías que me parecen poco similar, aunque puedo entender que hay la diferencia, que es Visual Approach and Creative Nature, que Visual Approach me imagino que es más como más a la cámara y tal, y Creative Nature es... Están relacionadas, ¿eh? Tengo razón. Pues yo haría un desglose, pensaría en mi proyecto y haría dos columnas, que es lo puramente creativo sin valor visual añadido, que es un intangible abstracto, y aquello que tiene nombres y apellidos con adjetivos. Es decir, es un mirado a la sepia, es una cámara que se mueve, es un montaje por corte, eso es tangible. Sí. La parte de naturaleza creativa donde tú estás describiendo un Koyaanisqatsi, es decir, pues es el devenir de una ciudad cada día donde las nubes nos dicen que las horas van pasando en un ritmo de una ciudad que puede ser la misma Barcelona, que puede ser París, que puede ser Londres. Esto es intangible, esto es creativo puramente. Es decir, lo que hablamos cuando el creador, cuando tú esto lo pones, ¿cómo lo quieres? Un visual approach, con adjetivos, eso es la diferencia. Yo siempre hago las dos columnas, es decir, ¿qué es tangible? ¿Es de color rojo o es de color? Eso es lo que da la diferencia. Lo que es creativo, lo que es intangible es creativo. Lo que no puedes explicar, lo que te cuesta explicar a los demás, eso es de naturaleza creativa. Todo es creativo, ¿eh? Se parece. Pero el visual approach siempre es tangible, siempre. Vale, sí, porque siempre te mojas. Es decir, fíjate cuando los programas de fotográficos te piden por ejemplo los filtros, cada decisión que tomas de visual approach es una decisión que es tangible. ¿Eh? El fondo borroso, el fondo de lluvia, no sé qué, las lucecitas galácticas, eso es tangible. Que tú te hayas planteado
lo he cogido por ahí, pero está muy unido, ¿eh? Antes iba junto, ¿eh? Además, esto iba siempre con la nota del autor. Normalmente la nota del autor siempre le sale la parte creativa. Y siempre, tarde o temprano, dice, hablo de un centro visual approach. Pues yo voy a utilizar tal. Mi acercamiento al tratamiento va a ser, no sé, es que vosotros sabéis de esto. Next. Yo creo que vamos ya 5 minutes. See you.